Començaria el ple ordinari municipal del mes de setembre. El primer punt, doncs, abans de començar, doncs, seria el punt número 6, que és l'aprovació d'expedient 24/2014 de crèdit extraordinari finançat amb romanent de tresoreria. És un punt, doncs, que hem inclòs i hauríem de passar, doncs, ara a fer les votacions de l'urgència dins d'aquest punt. Després, en cas, fem les votacions i després cada un de vosaltres ens fem l'explicació del punt aquest. Vale? Doncs passem a votar. Vots a favor de passar aquesta proposta com urgent? Vots en contra? Abstencions? Aquesta moció no passa. Doncs nosaltres, si voleu, ara podeu donar un torn de paraula perquè ho pugueu expressar. Votar l'urgència d'aquest punt era perquè, doncs, nosaltres creiem que era una cosa, un tema urgent que havia de passar per ple, degut a que les últimes setmanes s'ha barrejat el nombre d'accidents que hi ha, doncs, a la C63, en el punt de davant de l'Escorxador, que és un lloc on des de fa molts anys és un punt negre del municipi, on hi ha hagut bastants accidents. Per sort, fins a dia d'avui, doncs, n'hem hagut de lamentar cap víctima mortal, però bueno, és un punt, doncs, que s'ha de tenir en compte i que bueno, de víctima mortal, de víctima, exacte. Bueno, nosaltres amb aquesta actuació el que es volia anar a fer, doncs, és anar a col·locar un semàfor, que no era concretament un semàfor, sinó que estàvem parlant d'anaven tres semàfors en allà. Durant la comissió informativa que es va celebrar ara fa una setmana, doncs, era un punt, doncs, que va quedar fora de l'ordre del dia, que havia de passar, doncs, per avui. Però nosaltres, des de l'equip de govern, doncs, vam considerar que era un tema urgent i que era un tema necessari. Un dels punts perquè, doncs, ens van dir que no estiguessin a favor del semàfor, perquè això és una cosa, doncs, que tothom hi està a favor, perquè hem de mirar d'evitar, doncs, que hi hagi víctimes mortals, sinó a l'hora de presentar la proposta, doncs, perquè no acabaven de veure clar, doncs, que s'hagués de fer tota l'actuació que s'ha de dur a terme en aquell sector. Nosaltres, doncs, vam explicar que havíem estat parlant amb la gent de carreteres, la Direcció General de Carreteres, que havien vingut ara fa menys d'un any, doncs, aquí al poble de Vidreres, vam estar recorrent tota la C63, des de la Rondó de Ranxers fins a davant mateix del Covelló, on vam estar mirant, doncs, totes les actuacions o possibles actuacions que volíem dur a terme i les actuacions, doncs, que ells també podien recomanar, les que havien de, el que ens podien recomanar. I bueno, el projecte aquest, que s'incluïa en una altra part, doncs, que era arreglar les voreres de la carretera de Lloret, nosaltres ja ho vam dividir en dos. Ho vam dividir en dos, doncs, primer en un primer moment per això, i ha quedat, vull dir, perquè es pogués, doncs, per una banda, doncs, es pogués fer el que són tot el formigonat i tota l'actuació que s'hagi de fer obra, i per l'altre costat, doncs, que es pogués dur a terme, doncs, la construcció d'aquest semàfor i tota l'actuació que s'hi ha de fer, doncs, en aquests carrers, el carrer Avinguda Mediterrània, que afecta l'Avinguda Mediterrània, C63, carrer Massanet, no? A la reunió de la setmana passada, doncs, hi van haver uns dubtes, doncs, que nosaltres vam mirar de subsanar davant d'aquesta urgència, doncs, amb els serveis tècnics de l'Ajuntament, en el qual, doncs, la proposta que, els hi vam fer arribar, doncs, detallaven, bueno, doncs, que l'actuació que s'havia de portar a terme allà, excepte d'unes coses molt concretes, la resta, doncs, era necessària, que era el que ens havien recomanat, inclús, si ho podem... Si no es fa res, ho llegiríem. Entenem, per tant, que seria una mica la conclusió, doncs, que ens donaven des dels serveis tècnics del Consell Comarcal, que són els que treballen a l'Ajuntament. Doncs entenem, per tant, com a conclusió del present informe, que més enllà de petits ajustos en qüestions menors, el projecte de reforma i senyalització de la cruïlla entre els carrers Massanet, Lloret i Avinguda Mediterrània, Lloret, doncs, C63, interurbà,
inclou totes les partides a priori necessàries per a la regulació semafòrica prevista, així com totes aquelles que directe o indirectament són també necessàries per a un correcte funcionament d'aquesta cruïlla, tant per als vehicles com per a vianants, atesos els condicionaments i condicionants de l'entorn en què s'ubica. No? Sí que podria mirar un paràgraf anterior, doncs, que hi ha algunes actuacions doncs, que es podrien treure d'aquest projecte, però que algunes van gairebé vinculades amb les altres, però que no són de tanta urgència, no? Perquè allà doncs, al final s'ha d'acabar fent una mica de vorera, el pas de zebra doncs, que ara està més cap amunt s'ha d'espassar més avall i bueno, tal com ens havien recomanat des de Carreteres i Parc doncs, s'ha de fer una illeta en aquest punt. També doncs, un dels punts que se'ns havia tret doncs, era el tema de bueno, doncs, perquè no es posava doncs, en el pressupost, que en aquests moments doncs, nosaltres estem treballant en pressupost prorrogat. Val? Es va dir doncs, que era un tema doncs, que es fiqués en el pressupost 2014. Nosaltres, doncs, és veritat, som un mes de setembre i ja demà comencem mes d'octubre. Estem anant en un pressupost doncs, que és el prorrogat de l'any passat. No? I bueno, però el que se'ns comentava doncs, que això es fiqués a dintre de la zona d'inversions doncs, del pressupost doncs, que ara en aquests moments s'està fent unes modificacions doncs, perquè han passat 9 mesos des de que vam començar l'any, que s'està treballant en aquest pressupost prorrogat i esclar, doncs, hi ha certes partides doncs, que han modificat. Quan pots treballar doncs, amb un pressupost doncs, que no sigui prorrogat, totes les partides doncs, sempre van més o menys sobre previst, però quan no doncs, hi ha algunes coses doncs, que s'han de dur terme, algunes modificacions. No? Doncs ara en aquest moment s'està actualitzant doncs, l'avantprojecte doncs, que havien passat de pressupost 2014 amb els grups de l'oposició, que els van passar doncs, fa uns mesos, era un avantprojecte doncs, per quedar a parlar-ne, així ens ho van fer-ho, però bueno, aquí és han passat, l'última reunió doncs, va ser finals d'oriol, principis d'agost, i en quant doncs, al que es deia doncs, que no s'agafés doncs, la partida romanent de tresoreria doncs, perquè aquesta actuació que s'ha de dur a terme doncs, està valorada doncs, amb uns 95.000 euros aproximadament perquè és adequació de tot aquell entorn, doncs, en quant a la consulta doncs, que se'ns feia de, que no agafessin el romanent de tresoreria, doncs, també amb el que es facilita, doncs, doncs, es va facilitar doncs, amb els regidors de l'oposició, doncs, per part doncs, dels serveis econòmics i jurídics de l'Ajuntament, van deixar-ho, doncs, atès que és pràcticament impossible que els projectes d'inversió que es posen en les modificacions de crèdit puguin ser financiats amb recursos propis del pressupost municipal en raó a que no hi ha marge per causa de les limitacions imposades per la Llei d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, com s'ha posat de manifest en els últims exercicis pressupostaris, on la majoria d'inversions s'han hagut de fer amb càrrec al romanent de tresoreria de tal forma que perquè es puguin dur a terme és necessari acudir al romanent, la qual cosa portaria en qualsevol cas a la modificació del pressupost, ja sigui el prorrogat o el definitiu. Per tant, ens trobaríem en la mateixa situació en el cas doncs, que anéssim a aprovar un pressupost ara doncs, en 15 dies, 3 setmanes, no? També ens tornaríem a trobar en aquesta mateixa situació, portant doncs, un projecte d'adequació d'aquell entorn per anar-hi a col·locar doncs, els dos, tres semàfors doncs, que s'han de col·locar en aquella entrada per mirar de reduir la velocitat dels vehicles en un punt doncs, negre, podríem dir, pel municipi de Viferes. No? És necessari acudir al romanent, la qual cosa ens portaria en qualsevol cas a la modificació del pressupost, ja sigui prorrogat o definitiu, dèiem. Més tenint en compte que les modificacions autoritzades sobre el pressupost prorrogat s'entenen fetes sobre el definitiu. Bé, això és el que se'ns va dir, que a més doncs, està en l'informe que se'ls va, amb la proposta d'acord, doncs, que se'ls va passar als regidors per intentar, doncs, tot i que el punt, en el fons, acabaria sent el mateix d'anar a ficar uns semàfors en aquella zona, doncs, hi havia aquestes modificacions que es portaven doncs, al projecte dels serveis tècnics amb els dubtes doncs, que nosaltres dèiem que es podien acusinar i per la part jurídica econòmica, doncs també. Nosaltres, dit això, bueno, dir-vos que ens hagués agradat doncs, que aquest punt, ja com poden veure, doncs, no anem a passar a l'altre punt de fer les voreres de la carretera de Lloret, carrer C63, que s'havien de fer les voreres, sinó que passar amb aquest punt doncs, que considerem doncs, que és un tema urgent i prioritari. Però, si el senyor Gómez vol fer algun comentari. Sí, el comentari ja el vaig fer amb la comissió informativa del ple, no discrepo del que vaig comentar en aquell moment.
Aleshores, sí que entenc que realment és una activitat, perdó, una actuació, que sí que realment tanta viatge té que fer, però bueno, penso que m'està pendent d'una elaboració del pressupost i, evidentment, quan abans arribi a aprovar aquest pressupost, que confiem que sigui el més possible, que ens l'acabin de presentar ja definitivament i el negociem, aleshores, a partir d'aquí, doncs, evidentment, es podran dur a terme aquestes actuacions si realment s'entenen que són prioritàries davant d'altres, que en aquest cas doncs, penso que és correcte. Aleshores, per una altra part, comentar que la informació en quant a projecte no difereix en absolut com a projecte de la que se'ns va presentar a la comissió informativa. Aleshores, es va votar amb els coneixements que hi havia del projecte que ens va facilitar. Després, a posteriori, hem examinat el projecte. Jo, en realitat, no observo discrepàncies, perquè si hi haguessin discrepàncies variaria la memòria del pressupost i en absolut varia. I aleshores, doncs, entenc que si es va acordar, arribar a un acord en la comissió informativa de posposar, evidentment, aquesta actuació, doncs, entenc que és el que s'ha dit que ja està. Ara continuem, però hi ha una resposta, si no vol més. El primer punt, doncs, el tema de l'elaboració del pressupost, em pensava doncs, que podria quedar prou clar doncs, o aclarit el que se'ns deien doncs, a nivell tècnic o jurídic econòmic de l'Ajuntament, amb això de que ens trobaríem en la mateixa situació un cop s'hagués aprovat doncs, el pressupost, que hauria de passar una altra vegada doncs, aquest punt. Per tant, és anar-nos a avançar i després ja vindrà el pressupost. Ja veu com ha pogut veure doncs, que les borreres de la carretera de Lloret no els hi han passat, no els hi han introduït, sinó que també he introduït una altra vegada per urgència aquest punt. I per tant, doncs, jo crec que amb el que s'explica doncs, anem a petar allà mateix. L'única cosa doncs, que anem a fer-ho abans. I en el cas que hi hagués un pressupost aprovat, també faríem el mateix. I en quant al projecte que diu que no varia, nosaltres el que es va fer, i així és com vam dir doncs, a nivell de la funció informativa doncs, era preguntar doncs, als serveis tècnics i vam preguntar als serveis tècnics, vam demanar un informe que està adjuntat doncs, a la proposta que ens digués doncs, a veure què és el que es podia treure o si tota l'actuació que s'havia de fer era una actuació necessària, era una actuació doncs, que realment s'havia de terme, no? Perquè si només fos els semàfors i l'altre es pogués esperar, bueno, doncs, passin els semàfors i l'altre que s'esperi, sense cap problema, però nosaltres des dels serveis tècnics partint del que havien estat parlant en carreteres, doncs ens van dir que tota aquella actuació que s'havia fet doncs, era, bueno, tot el projecte que s'havia dit a terme doncs, era necessària l'actuació, almenys una petita part, que això sí que no, crec que no hi havia cap problema, inclús perquè si vosaltres mateixos fins ara en aquests moments volguéssiu tornar a votar l'urgència per treure aquella petita part, doncs es podria treure sense cap inconvenient. Però la resta doncs, era necessària segons ens diuen doncs, des dels serveis tècnics i com, bueno, com de confirmar l'informe. Insisteixo que el projecte és el mateix, no hi ha cap variació i aleshores bueno, jo penso que ja és la segona vegada que es vota això, a veure, podem votar 10 vegades si convé, però penso que és molt clar. I jo el que també agrairia que aquestes exposicions, vull dir, jo l'hagués fet abans de pronunciar-se quant a la votació, vull dir que ha sigut més interessant, però bueno, ho he fet estar. Gràcies. Ens ve dir que en el cas de que aquestes exposicions s'haguessin fet abans, vostè hagués votat favorablement o penses que s'hagués abstingut? No, el que passa és que tot està per lògica, primer se fa l'exposició i després s'ha votat. Bueno, jo em pensava doncs, que poder després de l'exposició poder sí que hagués canviat d'opinió i poder en lloc de votar a favor hagués dit que m'abstinc i m'abstinc no, doncs, perquè ja pugui tirar endavant l'actuació no, perquè és un punt doncs, no, jo necessari. Jo entenc que no toca i és la segona vegada que es vota. A veure, llavors, a veure, jo penso que el que hem de fer és vostès, hem de mirar de l'apartada, de quadrar al màxim el pressupost, negociar-lo, presentar-lo i llavors valorar si aquesta realment és una actuació doncs, que s'aporti a fer aquest any vinent. Bueno, el que queda d'aquest any, perquè ja ens ha quedat poquet. Bé, no sé, doncs estaríem sempre el mateix, diguem-te-li doncs, que encara que es porti un pressupost de votació ara mateix o d'aquí un mes, doncs ens trobaríem en la mateixa situació perquè aquesta modificació de crèdit s'hauria de fer igualment. No? Així que vull dir, doncs, agrair als partits doncs, que menys han abstingut i poden estar més o menys d'acord, però que s'han abstingut
i que doncs, la seva votació, doncs, en el cas que hi hagués hagut una persona més doncs, que hagués votat a favor, doncs, hagués fet que hagués, fet, doncs, que hagués tirat endavant. Bueno, el meu agraïment. Senyor Ernesto Torres. Sí. Bueno, yo que quisiera, digamos, partir la exposición en dos partes. La primera, una pregunta. O sea, ¿sirvió para algo que votásemos antes que el tema entrara de urgencia o no? ¿Lo vamos a parar? ¿Si ha servido? Home, jo penso que sí, no? Que havia de servir per alguna cosa, perquè poder, jo, amb les modificacions de l'acord, doncs, que hi havia en aquests moments intentant incloure aquestes parts doncs, que l'altre dia doncs, quedaven més en dubte, doncs, jo, que la gent doncs, o els partits polítics doncs, haguéssiu pogut dir, ostres, doncs, ens queda més clar aquest tema i per tant doncs, nosaltres ens... Jo, ara, doncs, que no és allò de nada. Jo a vostè, saps ningú, li agraeixo, li agraeixo. No, no, yo te explicaré por qué me abstengo, de todas maneras, pero la pregunta es objetiva, o sea, se ha votado en el Pleno y por la votación que había no entraba de urgencia. Si no entra de urgencia, no hay motivo para explicarla en el Pleno y debatirla, pero usted la ha entrado, la ha explicado y la estamos debatiendo. O sea, la votación se la ha pasado por el foro, perdonando la expresión. Ahora le explico por qué me abstengo. O sea, como bien sabe todo el mundo, yo me presenté porque quiero que el pueblo crezca. Y comparto que es una urgencia el solucionar el punto negro de la entrada del pueblo. Tal como le comenté en la comisión informativa, creo que es un estudio que se ha de hacer bien, porque creo que es más coherente hacer unas rotondas que poner los tres semáforos. Por otra parte, hay más puntos negros en el pueblo que corren tanta urgencia o más como la entrada del pueblo, y la muestra está en la salida de Bus Ventoso. Todo el que pasa por allí ve que hay todos los días florecitas puestas. Y son gente del pueblo. Entonces, tanta urgencia tiene el punto negro de la entrada como el punto negro de las urbanizaciones que tienen que salir por allí sí o sí, como el de Aiguaviva, el que está, digamos, en la zona, digamos, más próxima al pueblo, porque la zona más próxima al puente, gracias a Dios, ya se arregló, pero también es un punto negro. Entonces, yo creo que se ha de actuar con coherencia y equidad. No gobernamos para uno, gobernamos para todos. Y aparte de que hay esta circunstancia, pues tenemos la otra circunstancia, y es que estamos en un presupuesto prorrogado. No nos eche la culpa a la oposición de que usted no puede modificar presupuestos. Es culpa de suya de no haber hecho presupuestos. Començaré, però al final no hi poso la culpa. L'únic que havia explicat de que la modificació tant s'ha de fer ara com si s'hagués de fer d'aquí un mes o d'aquí un mes i mig amb un pressupost aprovat. La modificació s'haurà de fer igualment. La modificació aquest decret s'haurà de fer igualment. He intentat explicar. És el que nosaltres, doncs, des dels serveis econòmics i jurídics de l'Ajuntament, ens han informat. El que quedava més o menys plasmat doncs, amb la proposta d'acord. Per tant, jo no li poso la culpa. No el culpo pas. Vale. Però la modificació aquesta s'ha de fer igualment. A part d'això, dir-li que es governa per a tothom, que l'estudi que diu que també que s'ha de fer bé pel tema de la rodona, com ho bé sap, i l'altre dia doncs, se li va explicar, hi havia un projecte de fer una rodona, però era una rodona que costava gairebé 7 milions d'euros, dels quals, si no tinc entès malament, doncs, la meitat doncs, ho havia de pagar al poble de Vidreres, uns 3 milions d'euros. Una rodona doncs, que era una rodona que havia de passar a la Riera, que havia de fer un vials, que s'havia de fer un pont
en un altre lloc i que era bastant complexa. I això doncs, és una cosa doncs, que se li va explicar l'altre dia, però que també li vull explicar perquè li quedi, bueno, si va tenir algun dubte l'altre dia, doncs, perquè li quedi clar. A més, era una rodona que era carreteres, com molt bé sap que l'ha de fer, i era una rodona doncs, que finançava menys bona part d'aquesta actuació. I dèiem que és un punt negre doncs, perquè resulta que en aquest sector d'allà cada dia hi passen, no ara, des de fa molts anys, vull dir, no és ara mateix, o sigui, aquí no responsabilitza ningú. Vale? Això que quedi clar, perquè és una actuació doncs, que de fa molts i molts anys que sempre s'ha anat parlant. Doncs allà doncs, hi passen moltes criatures que quan cap al col·legi, que tornen del col·legi i que després, doncs, a part d'això, doncs, també doncs, poden anar a fer activitats en el pavelló o gent, doncs, que és gent gran doncs, que també travessa o no tan gran, que travessem per allà i és un punt doncs, que veus els cotxes doncs, que tenen pel costat de Lloret de Mar doncs, van ràpids i ho sabem tots i els cotxes doncs, que poden venir doncs, al costat del portal, doncs, tot i que no haurien de córrer, doncs, n'hi ha molts que ja agafen velocitat i passen allà a molta velocitat. Vostè poder també em pot treure, no sé si va ser vostè que em havia tret l'altra vegada doncs, el tema de fer una vorera doncs, allà amb el tall de l'Avinguda Mediterrània doncs, perquè les criatures poguessin anar doncs, cap al col·legi Salvador Espriu o cap a l'institut, doncs allà doncs, estem acabant de tancar amb un tram doncs, de poder-hi fer vorera. Ara mateix s'hi doncs, va ficar un saló, vam tenir la mala sort que fa un parell de setmanes doncs, va ploure bastant i es van portar tot aquell sauló, però ja s'havia anat a ficar sauló i després doncs, esperem doncs, que bueno, puguem refer-ho i quan es pugui, doncs, així que es pugui, doncs, poder fer un tall de vorera, encara que pugui ser una cosa provisional doncs, per les criatures doncs, puguin passar per sobre el vorera i no ara doncs, amb l'actuació que s'ha fet, que l'únic que ha quedat molt més amb les pluges doncs, de sauló. I Puigventós doncs, hi estem totalment d'acord, doncs, que jo també és un lloc negre, un lloc dolent, el fet d'haver de sortir i bueno, es pot transmetre doncs, al servei de carreteres perquè faci alguna actuació, tot i així també dir-li que hi havia actuacions pensades en tota aquesta carretera que porta fins a Lloret, la C63, doncs, de desviacions i que havien de passar, doncs, si no ho tinc entès malament, per darrere Terra Fortuna i també havien de passar per darrere de Puigventós i que són actuacions, obres que s'havien de fer i que han quedat aturades doncs, per falta de liquidesa. De la Generalitat. D'acord? Bé, som molt coneixedors de la problemàtica que hi ha en el punt d'encreuament entre el pavelló i la zona de l'escorxador. Aquí hi ha hagut elevada circulació, la intensa motorització que presenta el punt i per tant fa que és molt problemàtic per l'encreuament. Ara fa 3 anys més o menys vam estar parlant de diferents mesures que hi havia i es va parlar també del semàfor, però també vam parlar d'una idea que havíem proposat, era la redirecció del trànsit. Ara, per exemple, quan venim de Girona a direcció Vidreres, Lloret està senyalitzat tot el trànsit que passa per Vidreres. El que vam proposar va ser que se senyalitzés fins a la Nacional 2 amb l'enllaç 75 i de la C35 amb l'enllaç, perdó, amb la carretera 63 amb la C35 per tal de dirigir el trànsit de llarg recorregut, no de recorregut. Aquest no era la solució, era una mitigació del problema, entraríem trànsit del centre. En aquest cas es va considerar que no era oportú, perquè es deia, era presència comercial o possibilitat d'increment a nivell comercial del poble. Nosaltres creiem que continua el trànsit de llarg recorregut. És interessant desviar-lo abans que entri al poble i molestir els veïns i creiem que una solució factible és la instal·lació d'un semàfor. En aquest cas ja hi ha la preinstal·lació feta, havíem estat parlant àmpliament d'on s'han d'ubicar els semàfors, tant en carreteres com amb els regidors i amb els tècnics. El que hi havia dos projectes diferenciats, inicialment no sé què estudiant el projecte que es planteja, no és només la instal·lació d'aquest semàfor, sinó la reurbanització de l'entorn per tal d'adequar-ho, que vam estar d'acord, que és un punt que s'ha de millorar, però el que consideràvem és que estem parlant de que és un import elevat, 95.000 euros, quan el projecte inicial estan parlant d'un màxim de 37.000 euros d'instal·lació
del semàfor i dins del marc d'estabilitat pressupostària sem recurrents amb el pressupost és important perquè marca les directrius polítiques del municipi, on s'han de fer les inversions, però també, encara que s'hagi de treure del romanent, on es destina aquest romanent, si s'ha de destinar l'aigua, si s'ha de destinar a carrers, si s'ha de destinar al que sigui, és marcar les guies de treball de l'Ajuntament. Doncs, en aquest cas, nosaltres el que havíem plantejat és una de dos, o posem tot sobre la taula que hem de fer en aquests pròxims mesos, que nosaltres hem insistit, que estem disposats a donar suport a l'Ajuntament, a l'equip de govern, per tal de dir el pressupost endavant, hem posat tres punts sobre la taula, no modificar el pressupost, que tenir garanties de que un cop aprovat no es modifiqui, que sigui a invertir en millores d'asfalt de carrers en el cas provat, perquè hi ha diferents problemes, o per exemple, en diferents col·lectors. Són els que havíem demanat per tal de donar suport a aquest pressupost. I és per això que doncs, en aquest cas hem abstingut a l'urgència. Sí, nosaltres en primer lloc dic que nosaltres hem votat en contra de l'urgència, ni molt menys en contra del semàfor, i així ja ho vam explicar a la reunió, no? No repetiré el que ha dit el nostre company Eduard Pedro, perquè és el mateix que vam dir nosaltres a la reunió i ho pensem tots plegats. O sigui, un semàfor pot dir que fa falta, és un punt negre, un dels molts punts negres que hi ha al poble, però efectivament nosaltres no volíem de moment que es fes més actuacions degut a això, al pressupost que tenim, i aquí hi ha altres actuacions que creiem prioritàries i més urgents. No? Per tant, vostè ha discutit al senyor Mesa Torres que no li donem la culpa, però els discursos que ens fa és com si nosaltres no volguéssim l'oposició tirar endavant el semàfor d'encreuament i res més del contrari. Al contrari, nosaltres també tenim una solució. El dia de la reunió també ens va comentar que si aquell tram és carreteres, perquè havíem d'assumir nosaltres com a Ajuntament això. Vostè em va dir que ja ho havien comentat en carreteres i no tenen diners. No som capaços com a Ajuntament de portar alguna de carreteres i que vegi el punt negre i que realment pensin si no hi ha la Generalitat 35.000 euros per posar un semàfor. Perquè si realment la preocupació per nosaltres també hauria de ser per ells que diuen que és la competència. Això o que ens cedeixin el tram de carretera i ens ho farem nosaltres. No? Nosaltres tampoc no hem sigut partícips d'aquest projecte de llevar, comença la reunió, que ens agradaria ser partícips. Nosaltres recolzarem tot el que sigui necessari, però també volem que se'ns faci partícips amb canvi, amb la reunió de treball. Vam dir que no per a aquestes qüestions i ens vam trobar al cap de 4 dies, que s'havia inclòs el punt de l'hora del dia, amb les mateixes condicions que arribem. Per tant, volem que quedi molt clar que nosaltres sí que volem solucionar tots aquests problemes, però no volem que es treballi com s'està treballant fins ara. I sí que m'agradaria que molt breument, senyor alcalde, ens expliqués per què el dia d'avui, el 30 de setembre, no tenim el pressupost aprovat, quan en teoria hauríem d'estar ja treballant pel pressupost del 2015. M'agradaria que fos breu i també m'agradaria que això ens convertís en un partit de temps de jo pregunto, tu contestes i jo t'ho va contestar bé. Amb una resposta a mi nosaltres en tindrem prou. Bé, jo li contestaré que és el punt que estem parlant de l'urgència. Si vol després el torn de pregs i preguntes li contestaré això. En quant a que porti algú de carreteres aquí al poble de Vidreres, ja ho vam portar la direcció de carreteres aquí a Vidreres, com he dit en un inici, perquè des de l'escorxador, des del rodador de Ranxers fins a l'escorxador, doncs miréssim tot el tram interurbà del poble. Ells, com molt bé se sap, doncs, estan en una situació bastant econòmica i el que és aportar doncs, un semàfor doncs, és difícil que ho puguin fer-ho. No obstant, l'actuació, la resta d'actuació s'hauria de fer igualment. Val? En aquest cas, carreteres estan com estan, però hem de recordar que, per exemple, el municipi de Llagostera ha donat 3 milions d'euros per la recepció del carrer. És a dir, que potser hem de pretendre més, sé que costa, soc més que conscient, però potser aquest any nou, però l'any que ve tinguin un pressupost. Tard o d'hora, aquest carrer, aquesta carretera s'acabarà recepcionant a nivell municipal i, per tant, a ells els interessa. Com més inversions hi hagi que l'Ajuntament, menys haurà de fer carreteres. I també és una negociació que juga la Generalitat en aquest cas. Per tant, l'animo a continuar fent pressió. Bé, comentar-li doncs, que, com molt bé ha dit, doncs, és per una recepció que s'ha de fer el tram a dintre de Llagostera, perquè Llagostera té la seva variant,
de la C31, aquell tram que passen. Aquesta doncs, aportació doncs, que poden fer, no sé exactament si són aquests 3 milions d'euros exactament, ja ho mirarem. També crec que es duria a terme, en el cas de Cavidreres, doncs, acabés tinguent doncs, la C63 i acabés passant doncs, com volíem fer, des de Riudarenes cap a Massanet, de Massanet cap a darrere doncs, a Terra Fortuna, que era l'actuació que es volia fer i que estava tot aturat. Val? I bueno, nosaltres doncs, aquí continuarem apretant igualment com hem estat fent sempre, com es va fer en un primer moment doncs, perquè poguéssim venir a fer diversos asfaltatges, que ho vam fer-ho, no va costar res a l'Ajuntament, i recordar que això és un tram doncs, que és de carretera, són ells els que manen i són ells els que ens fan saber doncs, les actuacions. No? Jo, digues. Doncs, potser plantejant carreteres, el que potser podríem fer és intentar recepcionar aquest tram de carretera. D'aquesta manera seria una reorganització de tot el carrer, una part assumida per l'Ajuntament, òbviament, i seria segurament més car que 95.000 euros, però també una part que vindria de la Generalitat i potser solucionaria no només l'enllaç, que és un punt negre, sinó la urbanització de, o la reurbanització, millor dit, perdó, de la carretera de com a mínim fins a la rotonda del Ranxer. Si, un, si podem justificar que el trànsit actualment i en el pan de llarg recorregut no passa pel centre del municipi, sinó que hi ha capacitat per la Nacional 2 i la 75, la carretera pot ser recepcionada perquè es pot demanar que és de trànsit local. D'aquesta manera podríem aprofitar la recepció de la carretera per tal de fer una reurbanització profunda de tot aquest eix municipal. Se'ls pot dir des de carreteres, però difícilment en aquests moments ho poguéssim autoritzar perquè estan a les portes d'un inici d'unes obres de desdoblament de la Nacional 2 de Sils cap a Massanet. Ja ho sé, carreteres de la Generalitat, que representarà que durant uns dies el trànsit rodat, quan es duguin a terme aquestes actuacions, el trànsit rodat haurà de passar per dintre del municipi de Vidreres durant uns dies, durant dues hores. No, el problema no és aquest, és a dir, el trànsit és llarg, no vol dir que d'avui per demà tot el trànsit passi per fora de Vidreres, sinó que iniciar els tràmits en aquesta direcció de cara a estalviar el màxim possible diners als contribuents vidrerencs i a que puguin introduir també a nivell de Generalitat i que ens ajudin en aquest aspecte. És una idea que plantejo, deixo sobre la taula i pot ser interessant. Sí. Com molt bé diu, és un tema que va per llarg, iniciar els tràmits, però estem parlant doncs, de que això és una actuació que hauria de ser una mica necessària i d'urgència. Per tant, si estem parlant d'una cosa que ha d'anar per llarg, quan el tema aquest doncs, és necessari i urgent, doncs espero que no haguem d'esperar 3, 4, 5 o 6 anys perquè al final doncs, acabi a terme aquesta recepció. Es pot fer tot al mateix temps? Sí que es pot fer tot al mateix temps, però nosaltres consideràvem que era urgent. Tot i així, també es poden inicialitzar alguns tràmits sobre aquest tema val, per mirar doncs, d'anar a recepcionar aquest tràmit a l'urbà. Seguim. Tenim un punt d'urgència. Digues. Punt d'urgència. Presentem una moció d'urgència degut als aiguats que hi ha hagut aquest cap de setmana que ha afectat molts municipis, inclús el de Vidreres, tant a nivell urbà com a nivell del terme municipal. I presentem una moció per tal de menjar els camins rurals que la majoria han resultat greument afectats, on dificulta la mobilitat a molts veïns i per tant demanem que es pugui reparar aquests camins al màxim de ràpid possible i dotar la partida pressupostària tal perquè es pugui executar. Perquè comprovant l'estat dels pressupostos municipals, la partida està molt exaurida i per això presentem aquesta moció. Senyor Gómez, com que abans m'han dit que millor que tothom fes les exposicions abans de votar l'urgència, doncs si vol fer una aportació. Senyor Ernesto Torres. Senyora Garrut, grup dels socialistes. Cap comentari, no puc estar. Cap comentari. Molt bé, doncs nosaltres, des del grup de Convergència, com a actual equip de govern, doncs sí que ens agradaria fer alguns comentaris, si és amable. Bé, nosaltres en aquest punt ens abstindrem,
ens abstindrem i no perquè estiguem en contra d'anar a arreglar els camins rurals, sinó que ahir mateix, doncs, a primera hora del matí, el regidor de Medi Rural, el senyor Antonio Fernández, estava corrent doncs, amb el cap de la brigada pels camins d'aquí del municipi de Vidreres per mirar quin ha sigut l'estat després de la pluja d'aquests dies. Jo mateix doncs, també ahir, durant un temps, una estona que vaig poder, i avui doncs, he anat corrent doncs, pels camins per anar doncs, a mirar a veure quin era l'estat. I en aquests moments nosaltres, des de l'equip de govern, doncs, ja hi estem treballant-hi per saber exactament quines són les actuacions que s'han de dur a terme doncs, per poder tornar a intentar deixar els camins en l'estat en què estaven abans d'aquesta pluja. No s'hi pot treballar ara mateix, s'ha fet una petita actuació doncs, en el camí que porta doncs, cap a l'Hípica perquè hi havia un forat, no us enganyaré, poder de pam i mig per dos pams de fondària i com que per allà doncs, ha de passar-hi algun autobús, doncs, avui mateix doncs, feien l'actuació doncs, des dels serveis de la brigada municipal que han anat allà doncs, ho han arreglat. Tot i així, doncs, el que ens recomanaven des de la brigada, des del cap de la brigada, que intentessin deixar passar aquests dies de pluja, que mentrestant anéssim mirant doncs, les actuacions que s'han de dur a terme. La persona doncs, que ens arregla els camins al poble de Vidreres doncs, em consta que ja des d'ahir mateix s'ho doncs, està repassant des de primera hora del matí, després que haguéssim anat a fer aquesta primera visita doncs, al regidor de Medi Rural. I nosaltres, doncs, la intenció aquesta doncs, és d'anar a arreglar doncs, els camins municipals. Val? Ja ho tenim en ment i estem treballant-hi doncs, per aquest tema. Per això nosaltres no és que no votarem en contra, tampoc podem votar a favor perquè en aquests moments estem treballant i s'hi està treballant. I es pot consultar perfectament doncs, al cap de la brigada o a la gent de l'Ajuntament. Ens passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Doncs entraria. Si voleu, ja quedem debatut una mica, l'acabem i fem la votació. Val? I després ja continuem amb l'ordre del dia. Sí, la motivació és realment segurament que es va començar a fer diferents punts. El problema és que és a tots els camins. Per exemple, el vellanar més afectat és el de les Bolles, on ahir, per exemple, a la tarda encara no podien accedir a la de la Riera de Pràctica González, perquè ens entenem, a la zona de Can del Mau, a la zona de Can Camps. Hi ha diferents punts molt problemàtics i demanem un sobreesforç. El que ens preocupa és que amb els mitjans municipals segurament no es podrà dur a terme, ja que requereix d'aportació de terres i de restauració de camins i la maquinària que tenim no és adaptada per tal ús. El que sí que ens plantegem és la partida pressupostària en aquest moment està exaurida, no s'han arreglat camins però s'ha utilitzat per altres elements municipals i el que plantegem és, o preguntem és, si ho presentem aquesta moció per instar aquest equip de govern a continuar a fer aquesta feina ben feta, amb més acceleració si és possible, perquè pensem que afecta greument a veïns del poble. Bé, doncs consta doncs, aquest tram de les Bòries doncs, que està en mal estat, abans de les pluges s'hi havia anat, s'hi havia... No, Can del Mau també ho han arreglat avui, que ho han arreglat avui, hi havia anat i es havia deixat doncs, en condicions i que la gent pogués circular doncs, per aquell camí. Ara el regidor doncs, m'està comentant que Can del Mau ja també està arreglat. Sí que és veritat que totes les actuacions no es podran fer des dels mitjans municipals, però això doncs, amb la persona que des de sempre arregla els camins està revisant-ho i bueno, a nivell municipal i que els coneix, que els coneix bé, i s'està mirant doncs, a veure quines són les aportacions que s'ha de fer. I en quant al tema de la partida exaurida, nosaltres ens costa que la partida no està exaurida, hi ha diners per poder dur a terme les actuacions que es necessitin. És el que ens costa, és el que a més doncs, avui mateix doncs, ho confirmaven des de Tresoreria Municipal. Algun comentari? Estic totalment d'acord amb la moció que han presentat. Entenc que és una cosa que és necessària en aquests moments, com a conseqüència, evidentment, de tots aquests aiguats. Senyor Ernesto Torres. Bueno, yo no he hecho ningún comentario antes. El comentario que tengo que hacer al respecto es que, bueno, es lógico y obvio que se tengan que arreglar. Son caminos de los vecinos para poder acceder al pueblo, para acceder a su domicilio.
Lo que también entiendo que es lógico, que las tierras, y esto lo saben mejor los agricultores y dedicados a trabajar con maquinaria pesada, las tierras cuando están mojadas no se deben trabajar, o sea, se han de dejar secar. Entonces, claro, no veo, es, claro, hay que solucionar el problema, pero el problema se soluciona también a medida que es posible. No podemos solucionarlo de hoy para mañana. Quizás igual sería buena idea, pues sería buena idea hacer un proyecto, digamos, a medio plazo, por decirlo de alguna manera, donde de alguna manera se garantice que estos caminos con la lluvia no se perjudiquen, como puede ser utilizar grava o, digamos, no me saldrá la palabra, pero garantizar que sea viable para el tránsito. Bé, a la proposta, doncs, sí que ho diu, que un cop amany el temporal les precipitacions aporti presa de retorn de les famílies, no? O sigui, ja es contempla aquest punt. Vale. I des de això per una banda i per altra banda, doncs, les terres doncs, ja s'intenten deixar que s'asseguin, que és el que ens recomanen des dels serveis de la brigada municipal. L'única cosa que hi ha alguns punts doncs, que perquè els vents puguin passar o que es fa de difícil accés, doncs, hi vagin i facin una actuació en cas que sigui d'urgència, que és el que fem. Bueno, el grup dels socialistes. Hi ha hagut una discrepància, un regidor diu que no hi ha diners, però vostè diu que sí, ens pot dir quants diners queden a partir del si han fet la consulta, què seria? En aquests moments no li sabria dir quina, amb exactitud quins són els diners que hi ha en aquesta partida, però n'hi ha per poder arreglar els camins. O sigui, això ho tenim clar i és el que ens han informat a nosaltres. Per tant, s'han informat i s'ha dit la quantitat? O s'informa si també si hi ha diners o no? No, si hi ha diners per poder fer una aquesta actuació. Ens farà arribar aquesta informació, també ho poden tindre. Ho poden demanar, sí, sí. Els hi podem fer arribar. Els hi poden fer arribar, si cal, per correu electrònic mateix. Gràcies. Passem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots a contra? Abstencions? Proposta tira endavant. I reiterar doncs, que des de l'equip de govern doncs, ja ho estem fent i per això doncs, nosaltres ens hem abstingut. Perquè aquesta actuació ja s'està treballant i des dels serveis tècnics municipals, des d'ahir mateix, a primera hora del matí, quan es van començar a veure el que va passar doncs, amb tot el tema de les pluges. Bé. Primer punt. L'aprovació de les actes corresponents a les sessions extraordinària i urgent del ple del 17/7/2014, ordinària de data 29/9/2014. Senyor Gómez. Senyora Ernesto Torres. Cap comentari? Passem a votacions. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Molt bé. Següent punt. Ratificació del decret 322/2014 referent al conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Vidreres i el Departament d'Ensenyament per a l'implantació del web de Vidreres pel curs 2014-2015. Es proposa ratificar el decret d'alcaldia 322/2014 de 27/9, pel qual es va aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Vidreres i el Departament d'Ensenyament per a la implementació de la unitat d'escolarització compartida de Vidreres pel curs 2014-2015. Segon, facultar l'alcalde per tal que en nom de l'Ajuntament signi els documents i tercer, donar trasllat d'aquest acord al Departament d'Ensenyament.
comentari a fer? Res, tothom? Tenim, tampoc? Rut? Tampoc? Doncs passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Molt bé. Següent punt. Modificació del reglament de la biblioteca, Joan Rigau i Sala, de Guilleres. No sé, vols explicar-ho, Francesc? Bueno, és anar... El secretari ho explicarà una mica més bé, doncs és anar a ampliar l'horari de la biblioteca. Actualment doncs, tenim al voltant de 30 hores a la setmana i passaríem doncs, a tenir unes 43 hores de biblioteca oberta a la setmana. No? En aquests moments doncs, estaríem a la mateixa altura, doncs, com s'ha pogut mirar doncs, en d'altres biblioteques del voltant, doncs, com podria ser Santa Coloma de Farners, que estan a 32 hores i mitja, si no recordo malament. I per sobre doncs, hi tindríem Blanes, hi tindríem doncs, Lloret de Mar també, i després doncs, per sota a la mateixa, o sigui, en 30 hores hi hauríem Maçanet i hi hauríem d'altres municipis d'aquí a l'entorn. Nosaltres amb això la intenció és donar més horari, donar més possibilitat a la gent doncs, que pugui anar a la biblioteca i inclús així doncs, ho van transmetre alguns professors de l'institut que ens van fer saber. I per això doncs, aquesta modificació de l'horari de la biblioteca. No sé si vols fer-hi de la futura. Senyament? Sí, també és de part que demà ens van entrar en instància reclamant l'ampliació del servei, perquè contemplaven que hi havia molts alumnes que es trobaven que tenien que anar a biblioteques de Girona i una mica la idea era fer una implementació d'horari per poder aquests alumnes no tinguessin que marxar del poble. Queda per aquí, això. Senyor Gómez, algun comentari per la proposta? Bé, quan diu ampliació del servei, entenc que també és ampliació de la plantilla. Sí, bueno, s'incorpora una persona més per poder anar al servei. A veure, jo no sé, però poder en aquests moments cal veure si aquest servei, que suposo que hi ha unes hores de més afluència que d'altres, se podria distribuir i concentrar en les hores de major afluència, perquè, clar, jo trobo que en aquests moments la situació com està, penso que, evidentment, agafar un altre treballador per incrementar unes hores, jo, a veure, faria un estudi molt acurat de que realment els objectius que es volen fer se poden fer amb una modificació horària. Perquè, a veure, segurament hi ha hores al matí que l'afluència és molt baixa i aleshores, jo, la veritat, en aquests moments intentaria per tot el que és possible, doncs, evidentment, no generar més despesa en el poble. I això no vol dir que no estigui d'acord que realment en determinats moments no es tingui que, evidentment, oferir aquest servei, ni molt menys. Evidentment, puc fer exàmens, doncs, evidentment, poder haver-hi un increment i o poder resulta doncs, que, bueno, que puntualment s'ha de contractar amb una persona com a suport. Però d'aquí, realment, contactar amb una persona i que hi hagi un treballador més a la biblioteca, em sembla que en aquests moments, a veure, no toca. Sí, em permet que el que estigui fent, si vol, fer una aportació el que digui, perquè el regidor de Cultura, doncs, l'ensenyament doncs, ho ha estat treballant ell. Aquí no s'aporta més despesa al poble, ni tampoc es va contractar cap persona més. No es contracta ningú més, ni fem que doncs, la partida de la biblioteca doncs, s'incrementi, doncs, fent que hi hagi doncs, una persona més en allà. O sigui que pot haver-hi una persona més, però no s'incrementa la partida econòmica. I quant a la distribució de les hores, potser sí que algunes hores no hi ha tanta gent, però hi ha una altra gent que també hi va, que li agrada poder doncs, anar-hi als dematins a unes hores i perquè les tardes doncs, no hi poden anar-hi.
I amb el que diu, me sobta amb l'informe que ha fet la directoria de la biblioteca, la senyora Marta Cuesta, amb la qual queda molt clar que, bueno, que pel que es veu, això suposa, evidentment, que s'ha d'incorporar una altra persona, inclús, bueno, és que jo m'he quedat parat perquè realment ja proposa, pues, que aquesta persona se comenci a formar a partir del 15 de setembre. Aleshores, hi ha coses que no entenc. A veure, quan he mirat aquest expedient, jo he vist això i per això he dit que realment, des del moment que amb la proposta se recolza, evidentment, amb un informe de la directora de Diputat, que ell entén que aquesta modificació horària representa un increment de personal, doncs entenc que té que ser aquest. Ara, si realment aquesta proposta, pues, evidentment, es basa en una reorganització i aquí queda clar que no se contractarà ningú més ni es posarà cap més espera pel poble, pues, bueno, deixen-ho clar o aclareixin-se amb la documentació que hi ha en l'expedient. El que es fa és que via la matriculació de les llars es trasllada una persona de la llar, es traslladarà a la biblioteca perquè pugui continuar treballant a l'Ajuntament. I això és arrel de, com ja he comentat, que se'ns va entrar una instància i se'ns reclamava una ampliació del servei perquè hi havia una sèrie de mancances. Hi havia una sèrie d'assignatures, se'ns van presentar quasi unes 40-50 assignatures, reclamant si es podia fer l'ampliació d'horari. Es va valorar, es va fer un informe tècnic, el va fer la Marta Cuesta, com a directora, amb el coordinador, i es va determinar que es faria l'ampliació mínima per poder més o menys abastir la demanda. El que sí és que també s'ha augmentat perquè en època d'examen els alumnes puguin treballar, puguin tenir un lloc d'estudi i complementar els estudis a nivell del que ha estat el tema d'exàmens. Llavors, nosaltres va semblar doncs molt correcte, doncs si el que es tractava era poder allargar les hores o donar ampliar l'horari abans de que els alumnes tinguessin que cada Girona tinguem l'edifici municipal com tenim, no? Es tracta de donar-li el màxim rendiment i es va creure oportú. També li tinc que dir que és un període de proves d'un curs escolar, això va quedar molt clar, perquè realment nosaltres en volem saber realment quin ús se'n farà d'aquest servei o d'aquesta ampliació. Vol dir que si veiem que en un altre any o no se'n fa l'ús que se'ns demanda, que no tenim números, no tenim dades, que sí que tenen molt clar és que es portarà un control exhaustiu de saber exactament dies i persones que estan utilitzant el servei en aquestes hores que s'han complimentat. I torno a comentar, és un període de prova d'un curs escolar. Vam pensar que no ens podíem negar perquè hi ha una demanda, hi ha una necessitat i en aquest cas nosaltres, com a tot l'equip de govern, vam entendre que es tenia que cobrir. És així. Bé, ja entenc que segurament hi ha moments en els quals sí que hi ha aquesta demanda. Jo m'hauria d'apostar per, evidentment, veure i estudiar a fons una reorganització de l'horari davant de les necessitats i després deixar clar que en cap moment no l'expedient figura, evidentment, el que m'acaba de dir vostè, de que resulta com una treballadora, perquè suposo que no deu tindre feina de llar d'infants, es desplaça a la biblioteca. A veure, no sé, me sobta una mica ara això, m'entén, no? Vull dir, jo quan llegeixo la proposta en cap moment passa això. I ara realment llavors estem modificant pues, una sèrie, passant treballadors d'un lloc a un altre, etc. Jo, això, la veritat, vull dir, en aquests moments m'impedeix pronunciar-me al respecte perquè és una cosa que realment desconec. Desconec la situació de llar d'infants, com és que en aquests moments es parla del que es veu sobre personal, perquè aquest personal passa a la biblioteca. No? M'agradaria poder tindre una mica més d'informació amb tot el respecte, vull dir, amb el que fa referència a la llar d'infants, si és aquest cas, i també a la biblioteca. O sigui, jo els demano que realment ens reunim i comentem com està aquesta situació abans de procedir amb aquesta votació. Es va explicar a la comissió informativa, se li va explicar més o menys l'informe,
entenia que si es tenia que ampliar l'horari, si havia de posar la persona en pau. No necessàriament. Bueno, en tornem-hi. El que es tracta és de, que se'ns ha presentat una necessitat i nosaltres aportem una solució. Estem aquí. A mi m'agradaria fer una aportació. En el tema de la modificació dels, dels horaris, el fet que no s'hagi d'incrementar el capítol 1, doncs no hi ha cap, no hi ha cap problema. I en quant a això, doncs després, la paraula exacta jurídica no hi sabia dir, però es pot fer aquest trasllat, canvi de lloc de treball de la biblioteca, doncs cap a la biblioteca, de la biblioteca de la llar d'infants cap a la biblioteca amb una restricció doncs, de llocs de treball. Si... Modificació. Amb una modificació de l'ordre. De l'ordre. De l'ordre. De complir el requisit. Que tiene que hacer con la comissió d'empresa que no nos enteramos todos. La proposta tècnicament el que suposa és modificar el reglament de la biblioteca perquè en aquests moments hi ha un horari establert i el que es proposa és que no fixi el reglament cap horari, no? Sinó que en funció de les circumstàncies o necessitats de cada moment, l'alcalde o la Junta de Govern, que són els que realment tenen la capacitat de fixar els horaris de prestació dels serveis públics, puguin fer sense estar vinculats a un reglament que cada els fixa. Senyor Ernesto Torres. Bueno, yo aquí hemos estado hablando de contratar personas, que el horario aumenta, se ha estado hablando ahora mismo. No estem contractant ningú, ja el tenim aquest personal, ho estem traslladant. Bueno, me parece estupendo. Yo al respecto de que la biblioteca esté abierta mayor tiempo y que sea más accesible a la población, estoy completamente de acuerdo. Lo que sí me parece un poco desmesurado es que porque tenga que estar 43 horas, no se pueda ajustar a las 40 como horario laboral y que con una sola persona es suficiente para empezar. No sé, es, yo el, lo que es el facilitar el conocimiento y la educación a la población, estoy completamente de acuerdo. Lo que estoy en contra es del derroche. Senyor derroche nada. Derroche nada. Pues si no se derrocha, mejor. Bé, doncs una mica és això, una mica se'ns planteja una necessitat, se'ns entra una instància i diu que l'horari actual és totalment insuficient com per un poble com Vidreres, on hi ha moltíssims estudiants, tant a les escoles com a les diferents universitats, i que han d'anar a pobles veïns o quedar-se a Girona. Estem intentant cobrir una necessitat que se'ns ha exposat via una instància signada amb 40, quasi 50 signatures. A mi este tipo de instància me vale com una firma. O sea, si vamos a tener un cerebrito, estoy de acuerdo. ¿Me explico? O sea, el conocimiento no tiene valor. Me parece estupendo que la biblioteca esté abierta las 24 horas del día si hace falta, para que se utilice. Ahora, lo que estoy en contra es de derrochar. Entonces, le estoy diciendo que estoy a favor de que se ajuste el horario a las necesidades que tengamos, lo que estoy en contra es de que se derroche y de que no se ajuste, digamos, a contratar personal que sea justo y necesario. En este caso es un personal que está contratado. Hombre, no entiendo por qué se ha de trasladar de un sitio a otro si en un sitio teóricamente estaba contratada porque hacía falta. Ahora no entiendo cómo no hace falta en un sitio y se traslada al otro.
principi doncs, no fa falta perquè el nivell de matriculació dels llars ha baixat i llavors el que es va contemplar era la possibilitat de traslladar aquesta persona a la biblioteca. No s'havia contactat gent perquè havia augmentat l'any passat? No s'havia agafat gent l'any passat? No, l'any passat. L'any passat no es va agafar gent. La gent que es va agafar era per fer suplències. Per cobrir baixes. Cobrir baixes. Era per cobrir baixes, sí. No, tota aquesta gent doncs, que van estar cobrint les baixes es pot mirar i a finals del mes de juny doncs, es va acabar el contracte i ja està. Però era per cobrir les baixes. Jo entenc, perquè sempre ho he vist així, que quan se fa, hi ha una necessitat de treball, se fa un concurs per escollir la persona més idònia per desenvolupar aquesta feina. Si hi ha un requeriment de menys feina, doncs és normal que s'exhaureixi un contracte i se fa un concurs per un altre. Jo ho entenc així. Sense conèixer, de qui estem parlant, eh? Per tant, el que havíem d'haver fet era, si hi ha menys gent, aquesta persona doncs, que en aquests moments es va reblocar a un altre edifici municipal, la paraula exacta, doncs, hauria d'haver acabat a fora, no? No, estem d'acord que no pot ser una ONG, però crec que... Es pot contactar-me amb una comunitat nova, si... o la mateixa si no et dona els coneixements que... Bé, sempre s'entés així, eh? Ens podem trobar que d'aquí uns mesos, com pot passar, doncs que hi hagi algun increment, o que vinguin haver-hi més nanos, o que puguin ocupar doncs, el que és l'aula de nadons i després ens faci falta doncs, aquesta persona que ara en aquests moments doncs, no faria falta allà i que per això nosaltres l'anem a col·locar doncs, a la biblioteca per cobrir una necessitat de la gent. Però jo crec que hauria de ser l'últim recurs doncs, acabar tirant, bueno, no és la paraula, doncs, obrint el contracte o una persona. El problema és que això es converteix en una pràctica habitual. Ara te poso aquí, ara te poso allà, contactes de favors... Jo no sé que el comitè d'empresa diu alguna cosa al respecte. Tractes a favor. Això que m'hem d'enterar, eh? Com dius? No, que m'acabo d'enterar de tot el que estic parlant. Bueno. Jo el que sé és que avui esteu aprovant la normativa sí. del canvi d'obertura de la biblioteca. Tot el que esteu ara parlant i ara no està aprovat. Correcte. Perquè tot això, el que té la potestat de negociació, és la taula de negociació, comitè d'empresa i direcció d'empresa, que sou vosaltres. Després, a més, quan es decideixi quina persona és que tingui les característiques necessàries per cobrir aquesta plaça, perquè estic fent un nivell, després tot això es té que fer el canvi d'RLP, el canvi de lloc de treball i inscripció del lloc de treball, es té que portar al ple municipal una altra vegada i tornar-lo a aprovar. Nosaltres ara mateix estem només aprovant el canvi d'horari de la biblioteca, d'obertura i tancament. No esteu aprovant el canvi d'aquella persona. Tot això encara és de què parlar. Vostè veu bé que es faci aquest canvi, que es pugui produir aquest canvi d'aquesta persona. Jo tot el que sigui... Sembla que està fora de lloc aquesta pregunta al públic, que no ho està en comitè. A veure, gràcies. Sí, però és que jo veig que el que està parlant és... Em sembla la paraula. Jo he donat al senyor Gómez i a la senyora... Però crec que el que cal dir s'acaba d'aclarir molt sobre el que va ser el president del comitè de l'empresa de l'Ajuntament de Vidreres. Vostès el que estan aprovant ara, vostès el que ara estan aprovant, a més a mi de cursos humans, avui m'ha dit això, perquè el primer que he fet ha sigut, escolta'm, que la taula de negociació aquí no ha pactat res ni encara s'ha negociat res. Diu, no, només s'aprova el canvi d'horari de la biblioteca. Dic, ah, bueno, si és el canvi d'horari de la biblioteca, després ja parlarem de tot el que ve a darrere. Però tot el que ve a darrere és que he de parlar i he de tornar a portar plens i aprovar-ho. Ara no esteu aprovant vosaltres tot aquest canvi que esteu dient de la persona, etcètera. No. Estava responent a les preguntes que se'ns feia, una mica de la recol·locació d'aquesta persona. És que jo ja ho entenia per fer des d'aquí ho estàvem tinguent per fer, no? Per això entenia també que el senyor Gómez i el senyor Bosco feien les preguntes, no? Perquè tampoc ho acaben d'entendre ells, d'aquesta manera. El punt ara, quan té part, és l'horari. Que és l'horari de l'obertura de biblioteca. És el que hem de portar a votació, aquesta ampliació d'horari de 30 a 43 hores a la biblioteca municipal. Tot l'altre es parla.
Crec que hauríem d'acabar el primer torn. Ara m'hi tocaria... Per al·lusions, ja que directe cap a mi, et trobo que... Em sembla que hi ha alguns que li hem d'acabar el primer torn, per tant, si m'havia dit, si m'havia donat prou de paraula... No passa res, després ja fer-ne amb aquest. Bé, trobem molt positiu aquest increment d'hores de biblioteca, ja que és una necessitat real per molts estudiants o altres persones del municipi, i per tant, estem aprovant el Parlament en aquests moments, i per tant, tenim nosaltres l'any suport. Però deu socialistes? A veure, anem per parts. Venim, o sigui, aquí estem aprovant efectivament el canvi d'horari, no? Vostès han dit que hi ha una necessitat que és una ampliació d'horari. Realment s'ha mirat bé de reajustar l'horari, perquè si no tinc mal entès, hi ha quatre persones, en aquest moment quatre persones treballen a la biblioteca. Amb una jornada de 37 hores i mitja cada persona, és així, són 150 hores setmanals. No hi ha manera de reorganitzar l'horari i tenir cobertes aquestes hores? Aquesta és la primera pregunta. La segona pregunta és, s'ha parlat amb els directors de les escoles i instituts, perquè jo crec que ells són els que realment es poden assessorar una mica amb quantes hores ells veurien viables augmentar aquest horari. Jo crec que és un col·lectiu bastant, bastant bo a l'hora d'ajudar-nos a decidir aquestes propostes. Després, estem dient que només un canvi d'horari, però la proposta posa a partir del 15 de setembre, si... Sí? Llavors, com es pot posar, com es pot portar la proposta en ple? A data 30 de setembre, amb data 15 de setembre. Això sona a que ja està fet i venim al ple que ens ho aprovin. No? Sonaria així, eh? Nosaltres quan entres així, quan entres que veiem. Després, només parlem de l'horari, però ha sortit aquest tema i també tots els de la taula ens ha semblat que hem entès, igual que el senyor Bermúdez, que estàvem parlant d'un lloc de treball ja cobert. Tenim una necessitat d'ampliar l'horari. És que ampliar les necessitats és cobrir, o sigui, donar-li treball a una persona que, per el que sembla, no té feina en aquest moment, i segon, cobrir aquest horari d'ampliació d'horari. Per tant, ja tenim dues necessitats. Una, jo crec que l'han creat artificialment. Jo també penso, tothom necessitem treballar i hem de treballar, i hem de procurar pels treballadors, però el que no podem fer és tenir un comodí per si augmenta la feina, perquè llavors moltes empreses anirien a terra, a més si tothom treballés igual. Un altre dubte que tenim és, si aquesta persona de la llar d'infants passa a la biblioteca, realment podrà fer les funcions d'aquesta persona, perquè si no tinc mal entès, hi ha una valoració de llocs de treball feta, amb una fitxa de cada treballador, on li posen les tasques, i jo no crec que aquesta persona estigui disposada a fer altres tasques que no li corresponguin. Llavors, si el senyor Baltó ens ha dit una prova pilot d'un any, que trobo que sigui un any, però bueno, és un curs d'escola. Si diu si no, si no, després ho tornarem a reorganitzar. Bueno, sí, perquè si se'ns planteja una necessitat i després veiem que realment no hi ha aquesta necessitat, doncs el que hem de fer és tornar a l'horari antic. Ja, i en cas que fos així, aquesta noia ja té una altra reubicació, perquè clar, si és una persona que el que estem fent és procurar la noia de treball, ja hem pensat on podrà anar. Jo parlaré en un futur, no li puc dir, el que passa que una mica ho ha expressat l'alcalde, el senyor Jordi Camps, comentat dir que en tot cas si després n'hi hagués una necessitat a les llars, doncs es podria tornar a evitar a les llars. I mentrestant, si no hi hagués de la llar, la farem fora, no? En aquell moment, se l'haurà de fer fora al carrer. El problema serà igual ara? No, perquè ara estem cobrint una necessitat que se'ns ha plantejat. Amb 50 assignatures, que està avalada per professorats de l'institut. Nosaltres us demanem primer que torneu a mirar el tema del reajustament d'horari, són 150 hores treballades en la biblioteca i a mi m'agradaria que parléssiu amb els centres escolars, una reunió, perquè a més a nivell d'institut, per exemple, s'està fent, també està intentant obrir l'opció de que la biblioteca de l'institut s'obri unes hores. Per tant, no solament amb serveis, mirem de parlar amb aquests professionals i que ells siguin els que ens diguin a bé. I amb el tema d'hores, jo crec que sí que es podria respecturar que per molta gent que hi hagi als matins, a la biblioteca, bueno, la bibliotecària sempre havien fet un estudi. Sempre ho fan d'apuntar als els usuaris que van a cada hora. Per tant, jo crec que s'hauria de mirar molt bé i és veritat que cadascú són importants, però en el tema de serveis, jo crec que si al matí la biblioteca no va molta gent, s'hauria de repensar realment si surt a compte l'informatiu o no.
No, el que passa és que sobta una mica que l'horari de la biblioteca tinguem que els dilluns i els divendres al matí està tancat. Com si, no sé, una mica el plantejament que ens ha fet és que en període d'exàmens, aquest dilluns i aquest divendres estigui obert per poder tenir la possibilitat dels alumnes que vagin a preparar els exàmens o és que és el plantejament que ens ha fet. Quan s'han presentat quasi 50 assignatures, s'ha parlat i he comentat que hi ha professorat de l'institut, s'ha treballat i se'ns ha fet una proposta que s'estudia conjuntament amb la directora de la biblioteca. Dues paraules més. Jo m'afegiria, després de tot el que heu dit, si estic totalment d'acord amb que si fa falta s'ampliï l'horari. Jo em remetria a el que ha dit molt acertadament el senyor Bosco. Aquesta persona, realment, si té una titulació per estar en una llar d'infants, això és equivalent a una titulació per estar en una biblioteca? Perquè que jo sàpiga, les persones que hi ha en una biblioteca han hagut de passar amb exàmens, han hagut de tenir una carrera, o tenen que tenir una diplomatura corresponent a la feina que van fer. Per aquesta qüestió, llavors és molt fàcil una persona mig preparada, i jo repeteixo, tampoc sé de qui parlem, però dir, estàs en un llarg d'infants i ja et col·loquem a la biblioteca. Realment, penso que és un... potser és un cop de sentit per les quatre que hi ha, perquè si aquestes persones van fer una carrera i una diplomatura per estar allà, ara resulta que la que els hi ve com a quinta persona és una persona allà, que com que fa falta, la posem allà. Sembla que el més lògic seria, si és que s'aprova a l'ampliació, que seria la pregunta, com va dir aquest senyor, la que aniria en el ple, llavors donarà-hi un altre que digui s'ha ampliat, per majoria, en el cas que fos, l'ampliació de la biblioteca. Llavors, com solucionem aquesta ampliació? Qui posem, qui contractem o qui col·loquem aquí si és que realment els seus estudis estan d'acord per ocupar aquesta plaça? Si no, aquesta regla de tres, qualsevol persona pot anar d'aquí i allà a mesura que faci falta, doncs mira, la biblioteca igual d'aquí un temps fa falta i se la col·loquen allà. Jo ja dic, no sé ni de qui estem parlant. L'única cosa que demanaria és que tingués els mateixos estudis o requeriments que es van demanar en els altres quatre. Si no, és un greuge comparatiu amb els que van haver de lluitar per agafar aquests puestos. Aquesta és la meva opinió, comparteixo el que és el senyor Bosco, independentment de com es faci i com es distribueixi. La recol·locació es pot fer i ara el que anem a aprovar és el canvi d'horari. No pot haver vingut a ser el segon. Bé, a mi més que res que em sobta, vull dir que el tema d'aquest personal hagi tingut que sortir aquí i en aquests moments. Trobo que es podria haver quedat molt clar en la comissió formativa i aleshores pues, no haguéssim tingut, diguem-ho així, que improvisar una decisió al respecte i haguéssim pogut, evidentment, pues, ampliar més informació en quant a si realment cal aquesta persona o què passa. Aleshores, jo evidentment estic d'acord amb el tema de que si fan falta alguns horaris, doncs aquests horaris i aquest servei s'ha de donar. El que passa que insisteixo que penso que abans d'aprovar això es tindria que mirar de plantejar una redistribució horària amb el qual, evidentment, si és possible, poguéssim mantenir el personal que tenim ara, que jo diria que és possible. Heu votat els horaris de l'ampliació de la biblioteca. Falta que s'inclogués el punt que no ha de fer un estudi de la redistribució de les hores. O sigui, com a segona alternativa, un estudi d'aquesta reorganització de les 150 hores per any. Bé, un estudi una mica ja està fet, no? Perquè, torno a dir, es va fer un... de presentar una mica la idea que ells tenien, s'ha consensuat amb la direcció i sota la demanda s'han cobert uns horaris, uns matins en període d'exàmens que és el que anem a cobrir. És això. Sense que tornarem a repetir el mateix que ja s'ha fet. O sigui, tenim un informe de la tècnica. Sí, efectivament hi ha un informe. Doncs passem a votacions. Vaig a favor del punt.
És que acabo d'entendre de ser Voltrons, que ha dit que agafaran una persona, ara l'incorporaran a la plantilla, només per obrir uns matins en període d'exàmens. Això és el que he entès. No. No és això. L'únic... La proposta posa que a partir del 15 de setembre aquesta persona estaria començaria a treballar, no? Com ho vull dir, és una proposta. Ara anem a votar els horaris. Ja està. Res més. A votar els horaris. Passem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? No. Aquesta persona està treballant o no m'ha dit avui? És que no m'ha quedat clar, perquè ara no m'ha dit que aquest, aquest punt és votar un horari... Sí, però que no li sap dir en aquests moments si està treballant... Vostè no és el tema personal, en l'Ajuntament de Vidreres? Sí. És que és un tema molt important saber si aquesta persona està, perquè si no, l'aprovació que hem fet avui no val per res. Perquè si estem aprovant coses, perquè vostè s'hagi adaptat i ja estigui treballant, no entenc què fem aquí nosaltres. És una persona que deu estar a la plantilla. Però bueno, nosaltres ara aquest tema s'ha doncs, de... Però la tenim a la biblioteca o a la llar d'infants? La tenim a la llar d'infants, suposo. Sense fer res ara. No, home, ha dit que no hi havia feina a la llar d'infants. Vol alguna cosa fer, no? Ha dit que no hi havia feina a la llar d'infants. Següent punt de l'ordre del dia. Atorgament de compatibilitat a personal de l'Ajuntament per exercir l'activitat de professor d'una empresa que presta el servei de l'escola de Puntos. Com en d'altres ocasions s'ha fet amb el personal de l'Ajuntament, doncs es concedia la compatibilitat d'un treballador de l'Ajuntament per realitzar l'activitat de docent de cursos de formació d'adults per compte de l'empresa Suara Cooperativa amb una dedicació setmanal de 3,5 hores, distribuïdes els dimarts de 21 a 22 hores, de dimecres 19 a 20, 30 i els dijous de 21 a 22 hores, en el curs del curs escolar 2014-2015 i el segon punt, el segon acord, un altre esgat d'aquest acord el senyor Xavier Prat Savall, el comitè d'empresa i el departament de recursos. Senyor Gómez, algun comentari? Cap. No? Més que Torres, perdó. Passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Següent punt. És aprovació del compte general del pressupost corresponent a l'exercici 2013. El secretari, si vol explicar-ho. La proposta, una vegada ja el compte general ha passat tots els tràmits que preveu la normativa vigent, particularment el que és l'informe de la Comissió Especial de Comptes, que és el mètode en sentit favorable, i el tràmit d'informació pública per 15 dies, més 8 més, sense que hi hagi constància que s'hagin presentat cap reclamació, cap al·legació o cap, ni tan sols observacions o suggeriments, doncs el pas següent és sotmetre-ho a l'aprovació del ple, que és el que aprova els comptes en definitiva, i en el cas que s'aprovi, enviar-ho a la Sindicatura de Comptes i al Tribunal de Comptes. Senyor Gómez, un comentari? Bé, el comentari és que per la meva part jo m'estindré pels mateixos motius que vaig fer en la Comissió Especial de Comptes. Molt bé. Senyor Ernesto Torres, un comentari? Ningú comentari. Nosaltres ens abstindrem, també ja vam comentar l'Arnel de Treball i bueno, no oblidem que tenim l'any 2012 un pressupost que vam complir la llei d'estabilitat pressupostària, tenim un pressupost de 2013 que no sabem com sortirà i tenim un pressupost de 2014 prorrogat que no s'ha presentat, per tant jo en aquest moment no estic, no estic en disposició de recolzar res que tingui d'haver un pressupost. Passem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Segon punt. Sí. El 24/2014 és el que ja hem parat el primer de tots. I el segon punt. Aprovació expedient 27/2014 de crèdits extraordinaris de finançament permanent i llibres de sortida. Aquí doncs has anat a terme la modificació aquesta de crèdit. És per dur a terme doncs, la neteja de lleres, del qual el 80% està
finançat per la Generalitat, un 20% doncs, estaria finançat per l'Ajuntament de Vidreres. Les actuacions que es durien a terme serien el Reclà, el Rigaró i el Torrent Serradell. Llavors, algú comentari fer l'altra cosa? No, dir que recolzaria aquesta proposta considerant que perquè si no perderíem aquesta subvenció i això ja no hi estic. D'acord, senyora de Sotores? No? Senyora Bou? Senyora Garrut? També dic ara que això aquesta proposta perquè és una subvenció que ens donen des de l'ACA i a més és important en el moment que estem a la taula, que és que hem començat amb molta projecte, és important de la Rieres Netes. Doncs passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Següent punt. És modificació d'ordenança fiscal 4.4, taxa per l'aprofitament especial del domini públic local a favor d'empreses protectores de servei de subministrament d'interès general. Aquí, doncs, fa uns anys, el Consell Comarcal de la Selva va proposar a dos municipis doncs que modifiquessin una ordenança fiscal per mirar doncs, de cobrar una taxa de les operadores de telefonia mòbil i doncs, ara en aquests moments ens trobem doncs, que el mateix Consell Comarcal ens fa saber doncs, ja informa doncs, que aquesta taxa no es pot cobrar i que per tant doncs, hem de mirar de fer aquesta modificació d'aquesta ordenança fiscal. Si el senyor secretari ho vol explicar més bé. Ja s'ha exposat suficientment. La proposta concretament diu aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal 4.4, taxa per l'aprofitament especial del domini públic local a favor d'empreses explotadores de serveis de subministrament d'interès general i el que es modifica és el redactat dels articles on consta d'una manera directa o indirecta el concepte de telefonia mòbil. Això s'ha de treure, diguem, en virtut de sentències del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea, que ha declarat il·legal aquesta taxa en aquest aspecte, i també de les successives sentències que hi ha hagut als tribunals nacionals en el mateix sentit. No? I l'Ajuntament de Vidreres no és una excepció, per la qual cosa doncs, correspon fer aquesta modificació i aplanar-se les demandes per evitar incórrer en costes de judici. Llavors, algun comentari per la proposta? Senyor Ministre Torres? Senyor Garrut? Comentari? Doncs passaríem a votacions. Vots a favor de la proposta? Comissió de l'alcaldia, pregs i preguntes. Ara ja començaríem. És una doncs, per tothom informar dels decrets que s'han anat firmant i passaríem doncs, al torn de pregs i preguntes a l'oposició. De fa molt de temps
i aleshores no han sigut contestades, concretament són la instància 515 del 2014 i 799 del 2014, davant de la qual jo la veritat entenc que si s'entra una sol·licitud d'una instància demanant-nos documentació i demanant-nos acolliment, s'ha de contestar. Aleshores, perquè si no, no té sentit veure la feina que les tasques que estem fent, no? Si se'ns nega aquesta informació. Per una altra part, vull dir, no faré cap més intervenció perquè entenc que aquí també he reclamat, evidentment, informació sobre acords de pla que s'han pres, concretament amb el tema de l'IBI, i encara no se m'ha facilitat aquesta informació. Aleshores, entenc que, que els projectes que podem fer entenc que no tenen massa sentit, la veritat. Gràcies. Sí, nosaltres estem pendents que se'ns contesti un recurs de l'oposició que vam plantejar a l'Ajuntament pel tema de les comissions que no estàvem d'acord amb l'acte i de moment no se'ns ha contestat. Estem esperant que se'ns digui alguna cosa. De fet, es va aquest recurs de l'oposició presentar, si no l'haig agafat, entre el 18 i el 20 d'agost. No, exacte. No la sé. I estan dins del termini de les actes que ens van enviar i que no van presentar aquest recurs. I per tant, demanaríem que se'ns contestés. Després, anteriors plans, hem estat parlant de participar activament en l'elaboració dels plans d'usos. Estem esperant que ens convoquin tant per parlar de l'escorxador, com a local social, com a cantonament un cop estigui rehabilitat, si volen les nostres aportacions, els hi comentem en els plans, com vulguin. Però havíem acordat que en parlaríem per tal d'intentar, com a mínim, aportar el que creiem que es pot fer. Convoquem una reunió tots conjuntament. I després... En un cas, una persona de cada dos persones. Sí, sembla bé. I... Ha de ser una comissió de treball. Comissió de treball. No sé, i després és un prec, ens trobem en un moment històric, la veïna s'acosta, i per tant demanem a tots els regidors que vulguin defensar el dret a decidir, és a dir, la democràcia, que col·laborin amb aquest aspecte i així també donar el màxim suport a l'Ajuntament i al govern actual, que apretin amb la mesura que sigui possible i que ens tenen al costat per tirar endavant el projecte. Gràcies. Des del grup dels socialistes, preus i preguntes? Sí, nosaltres tenim, referent als decrets, tenim un dubte, sense dir, no cal dir el nom de la persona, sinó que hi ha un decret on se prorroga el nomenament del funcionari interí per termini d'un any més, sense dir-se quin lloc de treball ocupa aquesta persona. I, bueno, abans parlàvem del projecte, de compartir projectes, veig que també el decret 262/2014 s'aprovava definitivament el projecte per la construcció de 4 pistes de pàdel i 2 de tenis, un projecte que tampoc ens han fet partícips mai, però estem acostumats i continuarem. I ja com a últim veig que està apuntant les preguntes, per tant, les contestaré totes seguides. Jo vull presentar en aquest moment la meva renúncia com a regidora de l'Ajuntament de Vidreres. I faig entrega al senyor secretari i sí, m'agradaria que un cop acabi de la seva resposta em deixés, sisplau, dir 4 paraules. El tema de crits i què hi farà saber. I bueno, si vol dir 4 paraules sobre... Ha de ser acceptada pel ple en qualsevol cas. Doncs sí, el ple. Doncs que passi si no votar l'urgència, sisplau. Doncs passem a votar l'urgència, perquè s'inclogui. Vots a favor de la proposta? Hi ha la inclusió per urgència i després l'acceptació en el sentit de la renúncia. Són dos punts. D'acord. Doncs passem a votacions. Vots a favor de la proposta, d'altra vegada, acceptació de... O poder desacceptació.
Us volia fer partícips d'aquesta meva decisió avui, tots plegats. Faig un pas al costat, no faig un pas enrere, sinó que renuncio al càrrec de regidor d'aquest Ajuntament. Ha estat una decisió llargament reflexionada i madurada, no és una decisió d'última hora, ni precipitada, ni molt menys. És una decisió ferma i que per mi suposa en aquest moment un gran pas endavant en la meva vida personal. No? Jo crec que la vida és un llarg camí on ens trobem contínuament encreuaments i bueno, sempre toca decidir, quan arribes a un encreuament, ens toca decidir cap a on té continuar caminant. Bueno, això sovint ens provoca certa tranquil·litat perquè hem de decidir i no sabem mai si ens equivocarem o no. No? Ens agradaria que algú a cau d'orella ens digués cap a on hem de tirar per no equivocar-nos, però això és impossible i per sort que és impossible i ens toca prendre decisions a cadascú que ningú altre pot prendre per nosaltres. No? Jo tinc un amic que em deia que sempre que no és fred, sempre anem correguent, no? Sempre volem saber el que ens passarà més endavant. I em deia no corris per veure el que hi ha a l'altra cantonada, perquè el millor de la vida és caminar a poc i arribar a aquesta cantonada en el moment que toca. No? El que ens trobem allà després ja ens ho trobarem i no cal córrer. No? I això aquesta, des que m'ho va explicar, que també és veritat que és una teoria que la tinc molt present. La meva vida, igual que la resta de mortals, ha estat i continua estant plena d'encreuaments i en aquest moment me trobo davant d'un d'ells. No? I des de ben petita els meus pares m'han ensenyat a ser una persona agraïda, no? I em sento ara en aquest moment, me sento molt afortunada del que tinc. Tinc una feina que m'apassiona, tinc dues filles a les que adoro, tinc una parella que mira al meu costat i em fa sentir bé, tinc una família que em reclama cada vegada més i uns pocs amics amb els que passem moments inoblidables, no? I clar, què puc demanar-li més a la vida? Doncs jo continuo demanant, no? Demano continuar sent la mateixa persona que sóc per poder oferir a tots els éssers estimats el que ells vulguin demanar-me. També demano continuar vivint amb la mateixa humilitat i senzillesa que m'han permès lluitar i obtenir els èxits personals que he obtingut a la vida. Demano continuar tenint il·lusió per servir els altres si ells ho necessiten. Però sobretot demano una cosa que em sembla un tòpic, no? I no me cansaré mai de fer-ho, que és un món millor. Jo crec que tots nosaltres ho desitgem, no? Tots desitgem tenir un món millor. I això és el que fa 13 anys em va abocar, em va empènyer a entrar en el món de la política local. Vale? Per tant, ara he decidit que vull dedicar el meu temps a la meva família i a aquesta feina que us deia que em produeix una gran satisfacció i on també permeten i tinc l'oportunitat de desenvolupar projectes i idees que potser contribuiran a això, no? A fer aquest món millor. I si encara no, si no aconsegueixo, si més no, ho hauré intentat i sobretot hauré crescut més com a persona. Han estat 8 anys a l'oposició i 4 anys governant el poble de Vidreres. Durant els 4 primers anys d'oposició tot era pràcticament nou per mi i vaig aprendre. En aquell moment pensava que poc podia fer des de l'oposició, però a dia d'avui sí que es pot dir que aquestes persones que governaven en aquell moment l'equip de govern, les persones, em van ensenyar que em respectaven. Tot i tenir idees diferents, em respectaven. Els següents 4 anys vaig tenir l'oportunitat de governar Vidreres. Jo sempre diré la gran oportunitat. Ho resumiria aquesta etapa com una experiència sovint meravellosa i de tant en tant molt dura. Va ser una etapa difícil que governava en minoria, però que sempre vaig trobar el recolzament respectuós de la majoria de membres de l'oposició. Paral·lelament, des del Consell Comarcal em van oferir la conselleria i ho vaig acceptar, ser consellera. I això em va ser servir per obrir els ulls una mica més enllà de Vidreres i per poder treballar amb altres alcaldes i regidors d'altres municipis veïns, compartint problemes i solucions. Aquests darrers 3 anys i mig a l'oposició es definiria com l'època més convulsa a nivell polític que ha tingut el nostre poble. No només no s'ha respectat a l'oposició, sinó que s'ha portat el poble de Vidreres a titulars als diaris de caire surrealista i increïble. Quanta pel·lícula de ficció. Ha estat una veritable caça de bruixes i jo us vull explicar per què penso això, és una sensació que tinc jo. Durant aquests darrers anys només s'ha parlat de l'època 2007-2011. Jo me pregunto, només se van fer les coses malament durant aquest període? Només es parla de l'exalcaldessa. I vull recordar que l'equip de govern formaven 6 persones. Persones, regidors, però persones. Cadascú d'ells amb les seves regidories i responsabilitats. O està l'actual alcalde disposat a carregar la responsabilitat de tot el que hagi pogut fer malament els seus regidors un cop s'acabi el mandat? Suposo que no. Estic segura que no ho farà, així que jo els demano que a mi m'apliquin la mateixa medicina.
Els meus companys de grup i jo mateixa ens hem preguntat per què no surten els noms d'altres regidors i alcaldes que van patir els mateixos entrebancs que nosaltres. És una curiositat que ens agradaria que algú ens aclarís. Nosaltres, quan governàvem, ben segur que ens vam equivocar i vam fer coses malament, igual que vam fer coses bé. Tots els polítics, crec que el 100% dels polítics s'han equivocat alguna vegada. Però hem de ser prou responsables com per distingir el que són errors comesos amb intenció de beneficiar-se o els errors comesos per una decisió poc encertada o mal assessorada. Jo us ho podria dir més alt, però no més clar, que els nostres possibles errors no es van cometre per beneficiar ningú. Faig un pas al costat amb la tranquil·litat d'haver fet una gran feina en el seu moment recolzada per la majoria de regidors i regidores de l'Ajuntament. Estàvem en minoria. Faig un pas al costat amb la tranquil·litat de poder explicar tota la gestió que vaig fer a l'Ajuntament durant els 4 anys que vaig treballar d'alcaldessa. Simplement faig un pas al costat perquè així ho sento, perquè haig de deixar pas a persones noves que volen treballar per lideres amb la mateixa il·lusió i empenta que jo vaig començar fa 13 anys. I per què no esperar al final del mandat, preguntaran algunes persones. Doncs ara, perquè la meva feina em demana una dedicació que no puc fer compatible amb la tasca de regidora. I sobretot perquè sento que és una etapa que ha arribat al seu final i és una etapa que tanco amb molta satisfacció. D'haver transmès els meus valors i d'haver pogut treballar intensament al servei de les persones de Vidreres. Jo sento que la política s'ha de saber molt bé quan entres i quan surts. Vaig entrar amb molta il·lusió i ara surto perquè fa temps que no m'agrada la manera de fer política a Vidreres. No m'agraden els conflictes i no m'agrada la manera com s'estan gestionant els nostres recursos, els recursos de tots els ciutadans. I sobretot sento com en Bernat, com deia en Bernat, que la vida és meravellosa i que és una cosa que no es pot descriure. I ara vull viure una nova etapa de la vida, simplement, no? D'aquesta altra manera. Per acabar, sí que m'agradaria agrair a totes les persones que m'heu acompanyat en aquest camí la vostra confiança brindada sense condicions. Durant aquest temps he tingut l'oportunitat de conèixer grans persones de tots els partits polítics, grans persones tècnics, grans persones ciutadans i ciutadanes, i ara és amb això amb el que m'ho vull quedar, amb tot el positiu que la política m'ha regalat, que no és poc. Sense que ningú se senti exclòs, però especialment donant les gràcies a qui he tingut al meu costat més properament i amb els que hem format un grup de persones amb un objectiu comú que és treballar pel poble. Em sento orgullosa d'haver estat sempre recolzada per vosaltres, els membres del meu grup. També vull donar les gràcies a tots aquells regidors que estan a l'oposició, he demostrat el respecte i l'educació exemplar com a persones. Vull donar les gràcies a aquelles persones que m'heu ensenyat moltes coses, a tenir paciència, a tenir l'empatia necessària per comprendre els problemes dels altres i moltes més coses. Inclús vull donar les gràcies a totes aquelles persones que intentant difamar-me i destruir-me políticament heu aconseguit el contrari, que és fer-me més forta i més humana. I a tu, Jordi, que especialment et vull agrair, que m'has ensenyat coses, sobretot m'has ensenyat algunes coses de les que no faré mai. Us desitjo de veritat de tot cor a tots molt bona sort en aquest camí. Bé, des de l'equip de govern, doncs, estem d'acord que tots plegats volem un món millor i per tant li desitgem moltes hores en el camí que està a punt d'emprendre. Bé, com a company a l'oposició, m'agradaria agrair-te tota la feina que has fet pel nostre poble, que sens dubte és molta, quan estaves com a alcaldessa i quan has estat com a regidora a l'oposició també. També agrair-te el suport que m'has donat quan vaig passar a ser regidor de l'oposició i que, inclús quan estava dins del equip del govern, en determinats moments també me l'havies donat. Agrair-te que sempre has sabut diferenciar les discrepàncies polítiques amb el tracte personal i com realment té que ser i com té que ser amb tots els ciutadans del vostre poble. I és per això que vull que sàpiguis que sempre a mi tindràs un company i un amic. Bueno, desde luego desearte lo mejor. Es una lástima
que tomen esta decisión. Desde luego, si alguien ha dado ejemplo de respeto y de cordialidad, ha sido tú. Y bueno, varias veces hemos hablado y ha salido el tema así como de trasfondo, y ya habías comentado que había ciertas circunstancias que no te agradaban. Pero desde luego, la vida es eso, es el libre albedrío y tomar la decisión que uno cree que va a ser mejor para uno y disfrutarla. Caminar disfrutando del paisaje, sin prisa, pero sin pausa, y aprovechando lo mejor para las próximas experiencias. Bé, nosaltres agrair-li a la tasca política de tots aquests anys, potser les discrepàncies polítiques que hem tingut, sempre hem pogut parlar, en diu l'obrat, i simplement li desitgem que un futur immillorable li vagi molt bé. Doncs ara hauré de passar a l'aprovació d'aquest punt. Vots a favor de la proposta? Acabat el torn de prets i preguntes, l'àmbit de govern i l'àmbit de posició, i ara passaríem al públic. Patisco. Dos coses que vull preguntar. No sé si es competencia de este ayuntamiento el acceso que hay para salir a la P35 desde Villera, la mira que se hablaba, para ir dirección a Boba, a Santo Río. No sé si es competencia, están en la cantidad, pero me parece que es una pena de vuelta que cada vez que caigan cuatro gotas no podamos pasar por ahí y dejamos quedar un rodeo de 8 kilómetros para poder venir al fondo. Y eso lo hemos tenido en las dos últimas semanas, ¿no? Unas dos veces seguidas. Dijo que si es competencia o no lo es de este ayuntamiento, si no lo es, que ponga todos los medios dirigiéndose a la entidad o a lo que sea para ver si lo pueden arreglar. Porque lo que no puede ser es que cuando, como dicen en mi tierra, se niega un pájaro, se corta la circulación, ¿no? Entonces, aunque ha llovido mucho, yo lo entiendo, pero eso es un desastre, ese paso que hay impedido. Y lo segundo, hay una cosita que el otro día me quedé muy sorprendido y me alegré mucho, pero después me llevé una decepción. Ya sé que ha dicho usted que se está tratando de arreglar lo antes posible ya lo de la acera de la avenida Mediterránea. El otro día me llevé una sorpresa cuando pasaba por el coche y vi que había vallas allí y que habían limpiado los dos bordes de tierra que hay donde termina la valla. Hay las aceras, pero mi sorpresa fue que es que la había limpiado para los rally. Digo, hostia, ya van a empezar la obra de las aceras, pero luego resulta que era para el rally, ¿no? Eso es otra cosa. Y solamente una puntualización. Yo en este punto llevo 8 años. Los 8 años los conozco a todos, prácticamente. Los he tratado a todos. Y quiero agradecer desde luego, ahora en este momento, porque yo no sabía absolutamente nada, quiero agradecer al grupo SIGUE el apoyo que ha prestado a la plataforma siempre que se ha presentado en este pleno, una moción de cualquier tipo, sea una petición de cualquier tipo, su grupo y ella a la cabeza siempre han estado apoyando a la plataforma. Y la plataforma es agradecida y se lo agradece de corazón. Bé, competències les carreteres, se'ls hi farà saber a l'Antonio Fernández, si vols explicar el tema de la neteja. Eso es lo que yo hace días limpiando. 14 personas y 28 camiones de agua allí y van limpiando y van ensuciando. La señora Margarita lo ha visto porque ella también pasa por allí y... Sí, no. En ella sí, l'únic era... Ara estàvem parlant de l'altra neteja. Nosaltres parlarem amb la Cedinsa, parlarem amb carreteres. I sí, és de carreteres. L'altre tema, doncs... L'altre tema també és... de la avenida Mediterránea no tiene nada que ver con el rally. No, ya lo sé.
son dos casos diferentes. Por eso he dicho que si no era competencia de este ayuntamiento, el acceso al T35 y luego lo de la acera era otro tipo de otra cosa diferente. No, no tiene nada que ver con el horario, pero bien entès que s'havia netejat allò d'allà, però bueno, l'he entès malament. No, quizás no me haya explicado bien. Yo no lo entendí. Pero ya queda claro. Claro, si no, te vas a dar un momento. No, es que retires. Voy más directo. Es que retires, yo. Y la lengua de Mediterránea, pues. No tiene nada que ver con eso. Son dos cosas diferentes. No, no. Una cosa es que retires, otra es allá. Y el otro tema, pues. También lo han netejado. Y bien, Agustín. ¿Dónde no? La ley de Vicente. Sí. La acera la tenemos con la hierba que sale de la carretera de 2 metros. Ya la semana pasada la otra llamé y la después, no sé si les diría algo antes, no, porque por allí no habéis pasado para nada. Con las tormentas que ha habido en el puente, la tierra, ya lo sabéis que allí se amontona en cantidad. La madera, el puente está lleno de madera, de troncos, de rama y de todo eso. Está bien. En la sorrera, en donde está la basura, la bajada esa, tenemos la piedra y la arena de la primera tormenta que hubo, que allí hace parte de la máquina, creo, con el rodillo ese que tiene, es la tormenta que manda allí, porque aquello no se quita con una pala y una cosa así. Lo de la. Las casas, los árboles, no, hay árboles, hay pino y la valla que nos ocupa toda la acera, que si queremos subir a la acera no podemos subir, que ya son 1, 2, 3 plenos, no sé cuántos ya, aquí lo que he comentado y en el pleno lo he comentado, todas las edificaciones, los abetos que hay en la casa, salen más de medio metro y la acera se la comen. Cuando sale a pasear, los coches ahora circulan como les da la gana y a la acera no te puedes sacar. Y un día uno te llevará por delante. La urbanización ya hace, vamos a decir, sorprendo. No más. Aquello es el barrio y ya te pedí que a ver si le poníamos. Barrio o barriada de Agua Viva, que es barrio, no es urbanización. Vainar. O vainar, barrio, vainar o barriada, no sé cómo, pero eso es lo que, y ya te digo, hace no 6 plenos, sino más. Y luego quiero que me diga a ver qué pasa con lo del agua, porque cuando he venido de vacaciones me he encontrado con todo lo que pone la corriente aquí, se ha conectado al pateral con una manguera de no sé cuánto medirá, pero 20 o 30 milímetros o 50, no lo sé lo que mide, para salvar todo lo que había este verano. Todo lo que habéis tenido aquí, la manifestación y todas las cosas esas, a ver qué es lo que ha pasado, porque resulta. Y ahí habéis gastado también un dinero, me pone aquí el ayuntamiento 24.000 euros y los señores del agua 30.000. ¿Esto es verdad? ¿O qué? El ayuntamiento ha puesto 24.000 euros y los señores del agua, la compañía, ha pagado 30.000. Y aquí en otro periódico. Supone que ellos han pagado 32.000 euros. Pero como usted dijo, es lo que digo en ellos. Claro. Nosotros sí que sabemos que han pagado. Quiero que me informáis, pero una cosa. Nosotros el que hagi pagado la compañía, no sabemos. Nosotros sabemos lo que han pagado. Nosotros como aprobado. Yo lo que quiero saber es eso y si lo que se ha pagado es para a estos señores seguir dándole el agua y que nos sigan robando como hasta la fecha de hoy nos están robando. El tema de l'aigua i un estrany. I altra cosa, aquello se quedó aquí en el pleno que se hacía falta o presentaría ahí en la querella, porque este señor, que no hace caso,
sigue robando como le da la gana, se dijo que os presentaría en la querella. Ahora tenemos en la querella a efecto antifraude, la fiscalía anticorrupción, que estaba, la querella estaba tranquila, que no se movía para nada. Resulta que ya el fiscal anticorrupción ya está metido en esa y ahora va para adelante de verdad. Y el ACA me parece que también la llevaron metida, porque también está. Así que es lo que vais a hacer vosotros, y sobre todo eso, que me digas si esto que se ha bañado aquí ahora será para darle agua a ellos, o vais a municipalizar el agua cuando, o los pasos que se estaban dando, si llega a buen término o qué. Porque si no, esto es el punto de nunca acabar. La primera part, doncs, hem pres nota de almenys de la zona on estem, comentant el Valero i tot plegat. Després, bueno, barri veïnat, si en cas us ho... que vosaltres decidiu si voleu que hi hagi barri, si voleu que hi hagi veïnat, ho mirarem. I els altres temes, doncs el regidor que porta tot aquest tema, doncs els explicarà. Bé, doncs, com ja es va explicar en el ple, nosaltres vam signar uns convenis amb Lloret i amb Caldes per poder donar solució d'urgència a la manca d'aigua que hi havia des de juliol i agost. No? S'han fet les connexions i nosaltres li estem cobrant l'aigua a aquest senyor. No? Llavors això és un tema que és provisional, ja va quedar clar. En els convenis que tenim signats ja queda clar que és provisional. Després, el tema de, a nivells jurídics, el dia 12 de setembre ens va notificar l'adjudicació del contracte dels serveis jurídics a través del Consell Comarcal. Els serveis jurídics hi estan treballant. La setmana passada, dimarts de la setmana passada, van tenir una reunió de treball amb el Consell Comarcal, l'empresa, Ver Associats. S'han portat tota la documentació i estan treballant, és a dir, que actuaran a tots els fronts. Aquella comissió que se va fer con los residentes... Bé, doncs sí, això li respondré, que nosaltres volíem iniciar la incoació de l'expedient d'implementació del Servei Municipal d'Abastament d'Aigua, d'Urbanitzacions d'Aigua Viva, la Gova, Terra Fortuna, Puigventós i el Polígon Industrial, i això, suposo que vostè era present al ple, se'ns va tirar enrere. Llavors, bueno, doncs ara els serveis jurídics estan treballant amb el tema que li comentava abans i és un tema que s'ha d'acabar d'estudiar per tornar-ho a proposar o tornar a fer la proposta, perquè continuem amb la mateixa idea nosaltres, que volem fer partícips a tothom. Entenem que la solució l'ha de portar a tothom i tothom hi ha de dir la seva i participar-hi conjuntament. En el moment que puguem, doncs el que volíem fer nosaltres era regular i legalitzar la comissió. El torn de pregues i preguntes ja li deixarem després, encara hi ha una altra persona abans. Perquè entenem que és l'única manera d'arribar al final que tots desitgem, la municipalització del servei, que era la proposta que nosaltres vam fer a l'anterior ple. Sí, el que passa que ara nosaltres, els serveis jurídics, estan... Aquí no vam aprovar la municipalització del servei ja. Perdoni, els serveis jurídics del Consell Comarcal estan treballant amb les delegacions. Té el mandat d'aquest ple per municipalitzar el servei, no ho entenc així. Jo crec que molts companys d'aquí, inclús el públic, ho mantenen. Deu fer referència a la proposta, a la moció que van presentar vostès i van aprovar, no? Doncs li tinc que respondre que l'empresa ha presentat al·legacions i això està en estudi de serveis jurídics. Però el que va demanar és un executiu que està resolent després. Doncs sembla ser que no es pot actuar com vostès van aprovar. És qüestió de voluntat. No, sembla ser que no. Vols posar el secretari, que és la part tècnica. Aquí no s'ha sigut aprovat municipalitzar el servei quan s'ha demanat, s'ha encarregat explícitament que el municipalitzar ja.
els serveis jurídics estan treballant amb la resolució de les al·legacions i el recurs de reposició formulat per les empreses Rimadral. Perdó. Fins que no estiguin presentats les al·legacions, sembla ser que no es pot actuar. Senyor Francesc, una pregunta. Sí, en tot cas, li podrà respondre el secretari que ja està treballant, també. No deu ser tan fàcil quan no sé per què planteja. Jo li diria, perquè està Francesc sobre el que està parlant. Quan hi toqui. El que passa és que possible, possiblement... La alegación de que ha hecho la compañía, la alegación de viene también la amenaza a todo el pleno, ¿eh? Sí, estem treballant, el servei jurídic del Consell Comarcal hi estan treballant, ja li he dit abans que ho estan estudiant, llavors actuarem en conseqüència. S'han de respondre les al·legacions, s'ha de respondre el recurs, però deixin treballar, aquesta gent fa una setmana que estan treballant. Deixin treballar els juristes i que ens diguin per quin camí hem de seguir. I clar, vostès, el plantejament seu era anar a expropiar les instal·lacions d'aquest senyor Llagostera, quan sembla ser que ja els vam dir que no, Llagostera a Caldes, sembla ser que els serveis jurídics continuen no tenint-ho clar i ho estan estudiant. Bueno, això ho diu vostè. Quina val va presentar vostè jurídic aquí? No em va presentar cap ni un, ni jurídic ni tècnic. No confonguin a la gent, no és de voluntat política. És fer les coses com s'han de fer, dintre la legalitat. Perdoni, senyor Bosco, és fer les coses dintre la legalitat. En tot cas, el secretari li podrà explicar que ha estat parlant... El meu mòdul de veure, vostès estan fent exactament el que estan fent a Madrid amb el Tribunal Constitucional. No s'equivoqui. La legalitat. No s'equivoqui. Vostè té un mandat del ple per recuperar el servei d'aigües. A la proposta, perdó. Dintre la proposta anava que s'ha fet uns terminis per recuperar-lo i després ja s'afrontarien les responsabilitats que hi hagués un lloc si és que n'hi ha. I això és el que es va acordar. Dintre la seva proposta... Vostès no ho volen complir. Perdoni, dintre la seva proposta donava pas que l'empresa presentés les al·legacions, que és el que ha fet l'empresa, presentar les al·legacions, i ara els haurem de contestar. I estem en aquest punt, contestar-li les al·legacions i el recurs de reposició que ens ha presentat, i és el que li he dit abans. Sembla ser que no deu ser tan clar, com vostè diu, d'anar a ocupar les instal·lacions d'aquest senyor a Caldes, a Llagostera o intervenir a servei. Miri, no acabo d'entendre com una persona que realment interrompeix el servei de subministrament d'aigua potable. Incompleix, evidentment, en el subministrament d'aigua potable. Incompleix en el subministrament d'aigua que no és apte pel consum humà de boca. Aleshores, això durant un any. A veure, jo no ho sé, a mi que me qüestionin els temes legals, etcètera, però jo em sembla que cau una actuació ràpida i urgent al respecte. I segura, senyor Gómez, segura i dintre la legalitat. Ràpida i urgent, perquè a mi, la veritat, senyor... Dintre la legalitat. Miri, a mi, la veritat, me preocupa més la salut dels ciutadans de la nostra vida, que no realment, a vegades, la legalitat, que es té que cada vegada en un segon termini. Permet parlar. Permet parlar. Només li volia dir que aquí van portar una voluntat del poble, la van portar aquí, es va votar, i aquesta voluntat del poble està avalada per altres sentències. Hi ha jurisprudència, vull dir, no em diguin que és un camí equivocat, segueixin aquest camí, és qüestió de voluntat. Ja li he contestat a nivell... Com ha dit el regidor, l'acord que es va adoptar pel ple del 29 de juliol contenia un punt tercer, que anava després del primer i del segon, en el qual es donava un termini d'audiència. Termini d'audiència significa que qualsevol decisió que s'hagi d'adoptar primer s'ha d'escoltar el
qui li donés audiència, jo pel propi acord. Aquest tràmit d'audiència es va donar, es va fer la notificació de l'acord, i no només es va donar tràmit d'audiència, sinó també es va oferir un recurs de reposició per si la persona podia entendre que l'acord infringia, diguem, algun dret o que es tindrà, no? És a dir, totes les garanties processals i a fi d'evitar qualsevol acusació d'indefensió o qualsevol al·legació d'indefensió, no? I l'empresa presentava els dos cops, o sigui, en data de 10 de setembre, perquè la notificació de l'acord va complir els terminis, els 15 dies d'audiència van acabar el dia 10 de setembre, i després, el dia 26 de setembre, va tenir entrada un recurs de reposició en el qual també sol·licita que se suspengui l'executivitat de l'acord. Però sembla clar, i si us ho diguin els serveis jurídics que ja han començat a estudiar això, que és un acte que cal resoldre prèviament les al·legacions, perquè si no, diguem, estaríem davant d'un acte de tràmit que no pot tenir efectes, diguem-ne, concloents fins que s'hagi resolt el propi tràmit d'audiència que preveu l'acord. Això per sentit estricte, no hi ha sentit jurídic, sinó sentit com no. S'ha donat en els serveis jurídics prioritat absoluta abans que qualsevol altra cosa que informin sobre la resolució de al·legacions a fi efecte de poder entrar a pronunciar-se sobre el fons de l'assumpte, com diuen ells. Aquí ens han passat una nota que diu que malgrat que el punt tercer de l'acord que s'impugna, en què es dona un termini de 15 dies d'audiència on podria deduir que estem davant d'un acte de tràmit. En conseqüència no produeix efectes a text, per la qual cosa no necessitaria ser suspès, perquè ells també en el recurs de reposició demanen la suspensió. Per tant, hem d'anar seguint aquests passos. Primer, resoldre les al·legacions, però això s'està fent. Les al·legacions es van presentar el 10 de setembre, que és l'últim dia, d'acord amb la notificació que es va produir. Tinguin en compte que la notificació no va ser immediata, sinó que es va intentar per dos mitjans. Primer va ser per correu o certificat i després els funcionaris municipals se van entregar personalment davant del retorn del correu. I per tant, el que ja està garantit és que les empreses van rebre la notificació i van actuar. I van presentar, diguem, les al·legacions i el recurs, no? Tot això serà resposta adequadament per evitar, diguem, actuacions que no estarien ajustades a drets si es fessin abans de resoldre aquestes obligacions. El propi acord dona aquestes obligacions. Hi ha un acord també de l'any 2009 en una situació relativament semblant, que es va recepcionar el servei en aquell temps, va ser el novembre, i en unes obligacions van quedar pendents de resoldre, que ara ho estan avui, però que té una lògica, perquè si en el mateix acord dones tràmit d'audiència, el que no té sentit és que executis aquest acord abans d'haver escoltat la persona que tu mateix li estàs donant audiència, i per tant amb això estem. O sigui, això és una estricta lògica jurídica, no és en absolut cap mena de voluntat, és a dir, no hi ha cap mena de voluntat d'incomplir aquest acord, tot el contrari, és a dir, hi ha la voluntat de complir-lo, però el millor que es pugui, tenint en compte que estem davant d'uns actes de tràmit, i tan aviat com puguin aquests juristes entraran en el fons de l'assumpte i l'acord i les al·legacions es resoldran i les resoldrà el ple. I tindran un informe jurídic i això serà l'abans possible. Fa una setmana que se'ls va adjudicar aquest servei, el dimarts passat, com deia el Francesc, doncs van estar al Consell Comarcal, el primer que se'ls va donar és les al·legacions, que les puguin estudiar i em consta que estan en aquest tema. Per tant, així està de moment jurídicament. O sigui, no és en absolut que la voluntat, tot el contrari, és la voluntat de complir-lo a l'acord, però complir-lo degudament, durant el ple, com tan aviat com es pugui, i ja saps, en el moment només podem dir això. I de totes formes, això que us acabo de dir, és una nota d'urgència. És una mica prematur, no és encara entrar a fons, però clar, les al·legacions són precises i el recurs de reposició encara ho és més. Tant vull dir, hem d'entendre que això són fases que s'han d'anar passant, però bueno, que es cobrirà, no quedarà la cosa, diguem, penjada en absolut. No és, vamos, absolutament res. ¿No se puede? ¿O no se puede? Es contesta tu. Hi ha unes analítiques que es van penjar. A veure, anem per ordre.
Jo, després li contesto, hi ha un senyor darrere seu que fa rato que vol parlar, el senyor Lluís, sisplau, després li contesto això. Todas las alegaciones que estáis haciendo, todas las que ha dicho él, están muy bien. Pero las alegaciones que tenéis que hacer todos, todos, cuando os están amenazando, por lo penal, yo creo que tenía que haberla hecho antes, ya. A ver, ¿por qué os amenaza? Yo creo que al pleno entero le está amenazando. Y yo creo que ya tenéis que haber hecho algo. A ver, la amenaza de este señor para todos. Razón de más para dar los pasos seguros. Y otra cosa. Y no, es decir, no hacer el acuerdo, sí, el acuerdo se ha alegado, ¿no? Ya han presentado alegaciones. Estan mirant de resoldre perquè l'acord puguem garantir la seva viabilitat. Aquí no. O sigui, no es va a ningú a tombar aquest acord. No, tot el contrari. El que volem és garantir la seva viabilitat jurídica. Perquè si tenim algun dubte que pot afectar d'alguna manera doncs, a la legalitat i sobretot alguna hipotètica, diguem, no sé, il·lícit penal, diguem així, hem d'evitar que es pugui, diguem, és a dir, abundar amb aquesta. No, o sigui, el que intentem és precisament tot el contrari del que es pugui semblar, en absolut. Entenem? O sigui, això, encara que pugui durar uns dies més, doncs creiem que és absolutament necessari poder... Però no hi ha 6 meses. No. La situació d'emergència, en el seu moment es va dictar un ban d'emergència. Si va fer falta, el Cristóbal trajo una sentència ben clara de donde apropiaron. A otro señor que era exactamente igual que esto, así. Y tiene mucha más sentencia que del dinero que va a la traiga para que la mire. No, pero es que nosotros... Tiene mucha sentencia. Para que vean si lo puede expropiar. Agustín. Sí, aquí hi ha temes de molta variar d'índole, temes urbanístics, temes de recepcions, etcètera. Tot això s'ha de resoldre absolutament. Això suposo que es comprendrà i es pot entendre. Estem en aquesta línia, en la línia de mirar de complir l'acord en la mesura que sigui possible, no el contrari, perquè no hi pot haver aquesta sospita, en absolut. Hola, buenas noches. Yo pido que confiesan que en la calle Gregol, junto con la calle Rosé, bajan los coches, ya he tenido varios, no choques, pero sí sustos, en la calle Gregol con calle Rosel. Debido a que esta calle, se tiene que subir por la calle Rosel y girar hacia Gregol para ir a la calle Argos o para partir a otro sitio de estos. Que pusiese un primer paso, un stop. Después, hay muchas aceras levantadas, como por ejemplo la calle Bois, calle Arbós, calle Garriga, calle Lloret, Artina, Camelias, Cristain, Cristasen, Arbós, Guillasol, Grisantén. En la calle Grisantén, por la lluvia se ha levantado, hay varios hoyos que se tendrían que mirar. En la calle Argos parecía algo con Gregol, hay también, o junto a donde hay el campo de fútbol, también hay asfalto que está muy malo. ¿Quién se tiene que cuidar de tapar las aceras cuando hay un escape? Hay muchas, pero que muchas aceras. Eso es deprimente o vergonzoso, digamos lo que ustedes quieran. ¿Qué se puede hacer con todo esto? Todas estas calles que usted ha dicho, ya hay un requerimiento a la empresa, alguna de ellas ya se le ha enviado la sanción. Estamos esperando a ver si las... Hay muchísimas. No, ya lo sé, ya lo sé. Hay
unas 40 o 50 en el listado que tenemos. Todo eso ya será. No, no, sí, ya lo sé, ya lo sé. Todo eso será enviado a la empresa y será enviado al requerimiento. Bueno, entonces hay una brigada, creo que del ayuntamiento, ¿vale? Pongan esta brigada a tapar esas aceras y pásenle la factura a esta empresa que nos roban tanto con el alta de agua como el trasvase, como todo. No tendríamos que permitir que esto, habiendo del Supremo dos sentencias que le han dado la razón a los inquilinos o los que usamos el agua, que tengamos que soportar tanto la precariedad del agua como que nos cobre lo que nos cobra. El agua mucho más cara que aquí en este pueblo, que es un barrio de este pueblo. Entonces, esa votación que ha habido del pleno para que estos señores lleven a esto, el señor secretario nos ha dado esta indicación o esta charla, que está muy bien. Pero este señor, pues, tiene, bueno, o nos tiene a todos bajo su pie por algo que no sabemos. Lo que consumimos es agua, que no la podemos ni beber, porque, señora Yeli, usted nos tendría que indicar los análisis, pero día a día, porque usted es responsable de que esa agua llegue a nuestros grifos con una garantía de poderla beber, porque no solamente estamos pagando el agua, sino que tenemos que comprar el agua para poder beber, para no vernos perjudicados por ello. Doy las gracias a todos por haber. Gracias. Sobre les analítiques. S'han fet les analítiques aquest mes de setembre. El comunicat s'ha aportat ja als presidents de totes les organitzacions, o sigui, tots tenen constància i, a més, s'han penjat en els taulers d'anuncis. No, serà ni vostè, perquè el de Guina. El de Guina s'ha de fer la resposta. No. Doncs algú els ha fet perquè estaven penjats a totes les organitzacions. Ja te'l dic, ja t'hi que no. Estaven... Sí, és que el tengo aquí a la mi casa. Doncs estaven penjats. Sí, no estaven penjats. Vale, doncs, vale, per avisar, gràcies, perquè el tornarem a penjar. Vale. Que és obligació vostra, no te los presidentes, sinó vostra de penjar-lo en els taulers. Vale, ja els hem van posar. I jo t'estic dient que... Bueno, vale, doncs els tornarem a posar. No, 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 a veure, jo no he tret res. Estan a la de mi casa. Estan a la de mi casa. Estic dient. Jo, quan les cartieres de la ciutat, per dir que els botones tenen que passar per anàlisis. A veure, quin interès tinc jo no tenen. Per anàlisis tenen que passar. I ja te lo digo. Además, quan tenen que buscar en el cabró, lo mismo. I te digo a ti que no. Vale, nosaltres els hem penjat. Si no hi són, no passa res. Els tornarem a penjar. No passa absolutament res. Vale? Llavors jo li explico tal com està la situació. En aquestes últimes analítiques, els valors paramètrics estan per sota 1,5, menys a la bova que està just a 1,5. Per tant, vol dir que segons aquestes dades, es podria beure aigua tranquil·lament. Però, no tenim... A veure, m'havia acabat de parlar, sisplau. Però clar, hem tornat a demanar unes altres analítiques, perquè si això es va mantinguent i va a la baixa, amb l'Agència de Protecció de la Salut ja farem juntament amb l'Ajuntament un comunicat dient que es pot beure aigua. Però de moment han de seguir aquests paràmetres així. Com que jo ara, jo o tots, no tenim la seguretat que es vagin mantinguent, jo no li puc dir ara, sí, begui aigua que no passa res. Vale? Sí, vamos a estar así y no. Agua. Vamos a estar así siempre. No, vamos. Sempre no. A veure. Llevamos un momento seguido. Bueno, ho estem intentant solucionar, eh? Sí, va solucionar la cita. Ok,
doncs així. Ara, jo no, no li vull dir, sí, sí, begui aigua perquè jo li dic no. Vale? Jo de moment m'esperaria a que ens donin el resultat d'aquestes altres analítiques i llavors l'Agència de Protecció de Salut, junt amb nosaltres, o més aviat ells, decidirà què es fa. Bueno, jo el comentari que volia fer, no? El comentari que jo volia fer, no? Sobre el que estàvem parlant, és que bueno, fa dos mesos, el 29 de setembre, van fer el ple municipal, no? Es va el 29 de setembre, si no m'he equivocat. Juliol. Eh? Ai, perdó, si tens demà, sí. Ui, no, no, estava jo. Van fer el ple, va haver tot el que va passar, es va aprovar la moció, no es va aprovar la vostra, etcètera, etcètera. A mi, jo el que em faig creus, el que em faig creus és la serietat. És la serietat. Com es porta a ple municipal una cosa que sap que després es podrà enredir perquè ja se sap que hi ha aquest punt i aquest punt i aquest punt. Jo trobo que això és una part de serietat molt important. En el moment que tu portes una cosa a ple que ja s'ha discutit abans d'anar a ple perquè hi ha les sessions informatives, etcètera, etcètera, ja se sap una cosa és legal, no és legal, si té que anar a veure d'això, si es discuteix. Portar-lo a ple i ara tot això i allargar-ho, això és allargar-ho per la nova part. És una opinió d'usuari i de ciutadà. Això és el primer punt. El segon punt, sobre, com deia el Francesc, sobre les al·legacions que ha presentat la companyia, com, igual que vaig dir en el següent ple, nosaltres ara ja ens veiem implicats també, la gent del centre del poble, i tot, nosaltres, jo m'he permès, el poder, quan vaig veure que la companyia havia presentat al·legacions, jo també vaig presentar unes al·legacions sobre les al·legacions que feia la companyia. I la meva pregunta és si aquestes al·legacions, aquest escrit que jo vaig presentar de 5 pàgines, també se li ha donat el tema jurídic perquè ho mirin i tal. Vull saber també... Sí, sí, també s'ha fet. Sí. Vale, que, doncs si s'ha fet, voldria que se fes el següent pas, no? Que el que jo demano de l'escrit és que es demani el rebut de l'aire als veïns per poder col·laborar l'escrit que presento, com jo he fet. Això són rebuts d'aire de les organitzacions, on demostra el que diu l'escrit. Doncs el que també demano en aquest escrit és que l'Ajuntament faci aquesta feina. Faci una reclamació a la ciutadania d'aquest poble que porti els rebuts, com es va denunciar fa un any el Pérez Blasco, que surt en el vídeo de l'Ajuntament, per fer aquesta investigació i apuntar més claritat a l'assumpte, per tema jurídic. Bé, els serveis jurídics ja diran que quina manera s'ha de procedir. Llavors, bueno, vostè ha presentat les al·legacions i ho estudiaran i determinaran si són factibles o factibles, o han de ser més, menys, però ara actualment estem en mans d'ells i ens han de dir, ens han de marcar el camí, vull dir que per això se'ls ha contractat. Vale, així, Francesc, el que m'estàs dient és que l'Ajuntament el que està fent és excusar-se amb el Consell. No, han demanat l'assessorament del servei jurídic, que per això els paguem. No, dir, quin sentit tindria que la feina l'estiguessin fent nosaltres? No? Dir, són ells els que ens han de determinar i orientar i que ens aniran marcant les pautes i procediments a seguir. Dir, a nivell d'al·legacions, a nivell de tota la informació que tenen, l'han d'estudiar, hi ha molts factors que poden fer girar les coses. Vale, després sobre un altre tema que vostè ha dit aquesta nit, no? Que és que vau firmar un conveni amb l'Ajuntament de Caldes, no? Vau firmar un conveni amb l'Ajuntament de Caldes i l'Ajuntament de Lloret, no? Sí. En el conveni que firmeu amb l'Ajuntament de Caldes, pel que he entès, també entrava les empreses en aquest conveni, firmen el conveni aquestes empreses? No, és un conveni entre ajuntaments, vull dir, no hi poden ser-hi perquè de cap manera. No poden ser-hi? No hi poden ser-hi, no. Vale, així la meva pregunta ara següent és, si aquesta empresa no té cap conveni amb l'Ajuntament, de quina manera l'empresa està pagant l'aire a l'Ajuntament? El dia 7 d'agost es va dictar un ban d'alcaldia d'emergència. Es va regular la situació, les actuacions a fer per part de l'Ajuntament en una situació en què es va posar clarament de manifest un dèficit que es va quantificar fins i tot per part dels serveis tècnics. No Consell Comarcal. Aleshores, dins de la situació d'emergència, es va decretar que a les empreses se'ls podria subministrar aigua provinent de les xarxes d'un altre dels municipis, d'alguns municipis veïns, en concret Caldes
i no anem demà, i fins i tot del propi municipi de Vidreres, en aquest context, en un context d'emergència, per tant... Que li podíeu subministrar aire. Sí. O sigui, estic interpretant, m'esteu dient que l'Ajuntament de Vidreres està comprant aire a Caldes i Lloret de Mar i se l'està donant a una empresa privada. Se l'està prestant a una empresa privada sense saber encara de quina manera aquesta empresa privada li retornarà a l'Ajuntament de Vidreres. El banc d'emergència, no sé si ho ha llegit, però deixa absolutament clar aquest aspecte i altres. Però és visible que això ho podem veure, ho podem demanar a l'Ajuntament? Sí, està publicat a internet i a l'Ajuntament oficial. No, és que com que ell ja ha dit que ja ha cobrat, i l'empresa ja paga... Està en gestió de cobrament. Si l'empresa ja paga, no l'entén. No acaba de dir... Està en gestió de cobrament. Gestió de cobrament. Ah, jo havia entès, per el que he escoltat, ja ho he vist en el vídeo, que havia dit que ja l'havia comprat a l'empresa. Jo havia escoltat això, doncs. M'he fet creus, dic, hòstia, com paga l'empresa si encara no s'ha fet cap contracte amb l'Ajuntament, no? No m'he quadrat. Contracte? Contracte? L'empresa no té cap contracte amb l'Ajuntament, no? No sé si jo no m'estic explicant bé o no l'ho he entès. Ja li dic, es va dictar un banc, és una norma de caràcter general i d'obligat compliment. Es va notificar a les companyies, en aquell banc s'especificaven una sèrie de mesures i una sèrie d'obligacions concretes. Això ho poden fer els bancs i ho poden fer les normes. Dintre d'aquestes obligacions hi ha el cobrament de l'aigua. Hi ha el pagar l'aigua que se'l subministra al preu, mateix preu, de Vidreres suporta a través dels convenis amb Caldes. Vale, entès. Doncs jo ara vull fer una proposta. Vull fer una proposta a l'equip de govern, no? Mentre aquestes empreses, diguem, no facilitin el cobrar, diguem, ho diré d'una altra manera, mentre que l'Ajuntament no cobri el subministrament que li està donant a l'empresa privada l'aire, per què no se li demana que els usuaris que sí que paguen a l'empresa privada, ingressin els cèntims a l'Ajuntament o al Consell Comarcal i no s'assegurarem el cobrament. És una proposta, perquè clar, si estem servint aigua a l'empresa privada i l'empresa privada no l'està pagant, sisplau, almenys com a l'empresa privada li cobra el ciutadà, almenys que el ciutadà digui, collons, jo li pago a l'Ajuntament, no a l'empresa privada. Exactament, és una proposta, Curiós. Jo voldria demanar de l'amabilitat del senyor secretari, si ell mateix ho pot llegir-ho, perquè així amb el micro se sentirà millor. Abans no ens quedem sense voreres a llengua viva part, com ha dit aquest senyor, doncs hi ha una mica d'estudi tècnic del per què hi ha aquests redactors actualment. Gràcies. Si són tan amables... No, vostè mateix. No, vostè mateix, home. Si li sap que li llegeixo jo. No, és que tinc molt poca capacitat oratòria. Bueno, dic, si li sembla, li llegeixo jo. Veu que llegeixo jo, no passa res. A veure... Rebentons continuats a la xarxa d'aigua i bioparc. La gran quantitat de reparacions que es fan a la xarxa de distribució d'aigua potable d'aigua i bioparc es deuen a fer treballar la xarxa o en tensió superior a la permesa en les condicions més que no, pas a l'envelliment de les mateixes. Tota aquesta estratègia és per demostrar que la xarxa d'aigua potable és vella i té que substituir tota. Per això hi ha rebentons tan sovint i les voreres semblen un formatge de l'oliver. Hi ha molts llocs intransitables. Jo no recordo que anys enrere això hagués passat amb la freqüència actual ni molt menys. Les tuberies de fa 40 anys eren per una pressió màxima de 6 bars i de treball entre 3 i màxim 4 bars. Jo ja tinc instal·lada una vàlvula reductora de pressió de 3,5 bars suficients per la llar i que no em rebenten ni tubs de fa 35 anys, que també són de 6 bars màxim i vells, ni a les mangueres quan queden sota pressió. Aquesta foto és una bomba, aquí s'adjunta una foto, d'una bomba de reserva pels talls d'aigua. El manòmetre està connectat a la xarxa i quan la pressió baixa connectant-hi a l'electricitat subministra aigua en un dipòsit de reserva i en ell es pot veure la pressió real de la xarxa. Aquesta pressió és la part alta d'aigua viva, però la part baixa està entre 6 i 7 bars
només disposant d'unes vàlvules reductores de pressió, no aixetes estranguladores, el problema quedaria quasi resolt, per això a la companyia no, l'interessa. Ser tu. Doncs això, li fa res que ens ho quedem. Yes? Li fa res que ens ho quedem. Si ja us ho podeu quedar. Sí. Si ja està el dia de feina, sí. Doncs aquí ja... No. Escolta, en Silveri ja ho tenia preacabat. Silveri. Bé, si no he cas malament, s'ha aprovat que demanar una ajuda a l'ACA, bueno, una subvenció, però per al desbossament dels recs, el rec madral, el rec això. No. No, hem dit el rec clar, el rec sorrer i el rieró. El rec madral... En Serradell. El rec madral no s'inclou aquí, o, perquè s'ha desgossat aquest desgossa a nivell per impostos municipals, o com es desgossa aquest? N'hi ha que sí que s'han anat desgossant a nivell de brigada municipal, com és el cas que les últimes setmanes es va anar a terme l'actuació de quan diverses actuacions a les lleres, no? Per desbrossar-ho, i ara en aquests moments quan ha passat l'aigua, bueno, hi ha hagut algun lloc que sí que s'ha desbordat, però almenys no hi havia tanta canya. No, només és això perquè el rec madral hi ha un tram d'uns 85 metres que no s'ha desbrossat. Vull dir, sí. Això, o sigui, impedeix que l'aigua circuli per un pont que hi ha i tal. La meva pregunta, doncs, va ser un dia vaig trobar la persona treballadora de l'Ajuntament que ho feia, feia en ple estiu, quan hi havia el camp secat, i això em va dir, no, és que el tram està conreat a cada costat, em compreu l'estiu, i diu, no, això. El meu, jo no entenc per massa maquinària, i vaig dir, vale, no pot passar pel camp com passar els altres trams, i aquest tram, doncs, l'ha deixat. La meva sorpresa va ser quan hi havia el riera major que el tractor entrava per dintre. O sigui, per què aquell tram no s'hi ha entrat, quan s'hi ha entrat per a pla? Ens ho mirarem. I l'altre tema és, ara al setembre ha fet 3 anys, que vostè mateix i el resta d'anys de l'Ajuntament es va mirar un punt del desviament de la carretera de Camporcell. Això fa 3 anys, no s'ha tocat. Si algun cop he tingut l'oportunitat de preguntar, em sembla que el tècnic s'està treballant, ja? Hi havia una cosa aprovada per pla. Fa aquí un any, jo tinc un test que no pas caducat, això, què s'ha de treballar més per pla? Ai, pels tècnics, què han de fer? És un cas que vindria a l'Ajuntament, el secretari doncs informarà al respecte. Molt bé, doncs donem per acabat el ple ordinari, el mes d'estembre, moltes gràcies a tots.